per fer la presentació institucional, comptem amb la presència de l'Èlia Soriano, la directora executiva de l'Institut Català de les Dones, i de la Sílvia Martínez, que és la responsable de l'Escola del Model d'Aprenentatge i Gestió del Coneixement, que ara mateix són les persones que intervindran en aquesta primera part de la jornada, que ara mateix us explicaré com organitzar. Doncs vinga, sense més preàmbuls, començo a fer la presentació. Per les persones que no em coneixeu, em dic Rosa Maria López, treballo a l'Institut Català de les Dones i impulsem aquesta jornada en col·laboració amb l'Escola d'Administració Pública per obrir un espai per compartir experiències i per detectar reptes i oportunitats en dos àmbits que ens interessen moltíssim. Estem parlant de la perspectiva de gènere, la transversalitat de gènere interseccional, per una banda, com aplicar-la a les polítiques públiques i també com treballar per tal que les entitats de dones i feministes s'incorporin també amb la gestió de les polítiques públiques. Per què ho fem això? Doncs perquè des de l'Institut Català de les Dones, l'òrgan administratiu de la Generalitat referent amb la gestió de les polítiques de dones, adscrit actualment al Departament d'Igualtat i Feminismes, té molt d'interès en posar en contacte a tot el ventall de professionals que treballem i que treballeu a totes les administracions públiques catalanes, des de tots els nivells, des dels ajuntaments, els consells comarcals, tots els departaments de la Generalitat, les diputacions. Som moltes de les persones que treballem per tal que la garantia de drets de les dones sigui cada vegada una realitat més efectiva. Llavors, us explico com ho farem, com tenim organitzada la jornada. Per començar, nosaltres vam fer una recollida, vam fer una crida per recollir experiències, perquè el que hi ha és molta informació, però no tenim un espai per compartir i per recollir tota aquesta informació. Vam pensar que aquesta era una bona manera de fer-ho. Vam fer una crida per recollir experiències, en vam rebre unes quantes, d'aquestes s'ha fet una tria, i organitzem aquesta jornada per obrir aquest espai per compartir-les. Després, dir-vos que aquí el que tenim és una crida a diferents persones que treballen a les administracions públiques catalanes en tots aquests aspectes d'àmbit d'igualtat i de gènere. Com ho farem, això? Llavors, primer, el que hi haurà serà un primer bloc de presentació per part de l'Institut amb la directora executiva de l'Institut Català de les Dones, que tenim aquí a la meva dreta, la senyora Elia Soriano, que explicarà les eines per impulsar la transformació feminista a les administracions públiques que des del Govern de la Generalitat tenim presents per ajudar amb aquesta transformació de feminista. I en aquesta transformació hi comptem d'una manera molt especial, perquè ja veureu que tot el que fa referència a la formació per nosaltres és una eina molt estratègica, i per treballar-ho comptem amb la col·laboració de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya, que també està en un moment de transformació bastant important. Tenim amb nosaltres la Sílvia Martínez, que és la responsable d'impulsar el model d'aprenentatge i gestió del coneixement de l'Escola d'Administració Pública. Ja veureu com després de l'explicació de l'Èlia passarem la paraula a la Sílvia perquè ens expliqui de quina manera amb aquesta transformació i amb aquest nou model podem col·laborar perquè això reverteixi també en una millora de les polítiques públiques en l'àmbit de gènere. Després d'aquest primer bloc, a les 10 passarem a presentar les experiències que us he comentat. Després, ja quan arribem en aquest moment, ja us explicaré com les hem triades, quins criteris hem fet servir, de cara a entendre també per què les hem promogut. Un cop finalitzem aquest bloc, que és el bloc més expositiu, farem una petita pausa i llavors ja vindrà el moment de la feina, on comptem amb que vosaltres, repartides a la seva manera en dos grups més, és a dir, d'aquests dos plenaris on esteu ara ubicades, es desdoblarà en dues aules més, i aquí, amb la col·laboració de l'entitat Esberla, especialitzada en la dinamització d'aquests àmbits de treball per incorporar la perspectiva de gènere interseccional, treballareu en petits grups per detectar reptes, oportunitats
De fet, aquesta per nosaltres és la part més important de la jornada, on podreu treballar, debatre, compartir, consultar, fer propostes. Per aquest treball comptem fins a 2:15, on ens tornarem a trobar en aquest sistema com estem ara per poder traslladar-vos a les conclusions, les petites conclusions que s'hagin pogut fer, per després explicar què farem amb tot això i com continuarem caminant amb aquest projecte. Per nosaltres aquesta jornada és un punt d'inici. Volem oferir aquest espai per trobar-nos, per compartir coneixement, per anar creixent i anar millorant amb aquestes polítiques públiques. Aspectes tècnics que vull repartir. Per la logística d'aules, a cada una d'aquestes aules on esteu ubicats teniu una persona de referència de l'Institut Català de les Dones, que sense aquestes persones seria impossible fer aquesta jornada, i aprofito per agrair-los la seva gestió. Sapigueu també que tots els materials de la jornada, així com les conclusions, se us compartiran, se us faran arribar. No patiu per totes les presentacions que s'utilitzaran, que després les disposareu. Sapigueu també que aquesta part, és a dir, la part on estem sempre en comú, tret de l'àmbit dels grups de treball, s'està gravant i després estarà disponible aquest vídeo. Per tant, el podrem compartir també amb les persones que no hagin pogut assistir a la jornada. I també dir-vos que amb l'enquesta prèvia que us hem fet arribar per recollir moltes més inquietuds d'aquesta situació que tenim amb les polítiques públiques vinculades a gènere, hem aprofitat aquest qüestionari per després treballar millor en els grups de treball que farem després. D'acord? Això és el que us volia comentar. Agrair a tothom, al personal de l'institut, al personal de l'escola, a les persones que ens acompanyeu ara, que presentareu les experiències, a totes les persones que esteu ara a les sales escoltant i que després podeu participar en directe. I res més, espero que sigui profitosa la jornada, que obrim un espai que continuï per millorar. I sense més, passo la paraula a la directora executiva de l'Institut Català de les Dones, l'Ele Soriano, perquè ens expliqui aquestes eines per impulsar la transformació feminista des de les administracions públiques. Moltes gràcies. Gràcies, Rosa. Amb dues coses de logística, ens demanen si podem tancar la finestra perquè se senten molt els cotxes, ¿vale? ara fent el canvi. I el divendres vam firmar el feminicidi de Barcelona. Ahir Barcelona va fer el minut de silenci institucional que li toca i nosaltres com a departament convoquem el dia següent a totes les nostres seus. Com que avui tenim molta gent desplaçada de l'institut i del departament aquí, doncs us demanaríem que si a les 12 podeu baixar, jo ara mirava el programa i si just encaixa, per tant, convocaríem aquí baix també. Val? I jo seré molt breu perquè aquí he vist gent que ja ha fet algunes formacions de l'institut quan entràveu i perquè al final aquí estem tots convençuts. Si no, no estaríem aquí. En altres formacions que hem fet hi havia gent que, bueno, però aquí tots treballem més o menys en l'àmbit i per tant hi ha moltes coses que ens les podem estalviar. Quan parlem de transformació feminista, doncs ja sabem tots de què estem parlant i apostem i creiem que és possible. Val? Per tant, tota aquesta part me la salto i el que anem a veure és aquesta transformació, quines dues bases, des de que hem creat el Departament d'Igualtat i Feminisme, hem comprovat que ens estan funcionant. Val? La primera són les aliances estratègiques. Perquè la transformació feminista és una feina o una empresa molt gran que requereix de molts recursos i que no podem fer sols, perquè sí que hi ha uns quants que estan convençuts, però n'hi ha molts que no. I estem en una situació de constructe cultural que anem cap al contrari. Val? Per tant, una de les eines que ens està funcionant molt bé són aquestes aliances estratègiques. I per això estem fent aquí amb aquesta barreja tan heterogènia que tenim ara. I per això deixem la teoria a banda, perquè aquí tots més o menys la coneixem, i el que intentem és posar-la en pràctica. Val? Per tant, detectar quins són aquells aliats que ens poden ajudar amb la nostra empresa. Bé, perquè pensen igual que nosaltres, o bé perquè ja han comprovat que quan apliquem transformació feminista en els seus àmbits de treball, la situació de les dones, però de la societat a qui serveixen, en general, també funciona.
Val? Per tant, aquest és el primer punt. I després intentarem, i per això les experiències, aterrar aquestes eines. Val? Des del Govern de Generalitat s'apliquen eines per a incorporar la perspectiva de gènere des de fa molt de temps. De fet, vam ser el primer govern que va aplicar els informes d'impacte de gènere en totes les polítiques de manera obligatòria. Ja fa molts anys que es fa. I tenen una utilitat. I hem comprovat que sí i que ens ajuden a transformar. Però també hem comprovat que no n'hi ha prou. Que no n'hi ha prou que hi hagi unes persones assegudes en un lloc que revisin la feina que s'ha fet des de diferents llocs i que una vegada està feta i plasmada en un document, ara ens diguin, ara estaria bé, hem pensat que hauríeu de canviar. Val? Per tant, hi ha eines que estan consolidades, que funcionen, que no deixarem de fer perquè ens ajuden a deixar registre per escrit, però hem de provar coses noves. Val? La sort de tenir el Departament d'Igualtat i Feminismes és que hem pogut impulsar projectes d'estratègies col·laboratives que ens han funcionat molt bé, a totes les comissions, a tots els grups de treball, a totes les comissions interdepartamentals, tenim gent del departament que ens ajuda a introduir aquesta perspectiva, però sobretot tenim gent del departament que ens ajuda a buscar aquelles persones que ens ajudaran a tirar endavant. Per tant, primer de tot, detectar això. Les tenim detectades, hi ha una primera xarxa a nivell de comissions, però no n'hi ha prou. Perquè si és veritat que hem de tenir lideratge i que si nosaltres no ens ho creiem, aquestes idees innovadores per transformar que volem implementar en el nostre àmbit d'expertesa no funcionaran, sense lideratge no és possible, ens fan falta altres eines. La primera són els diners. Val? I aquí el Departament d'Economia ha fet una feinada per incloure la perspectiva de gènere en els pressupostos. No només per incloure-les en el Departament de la Generalitat, que ara ja tenen la perspectiva de gènere inclosa en cadascuna de les partides pressupostàries que hi ha, sinó per fer una guia perquè els altres les pugueu aplicar. I aquí depenent de la mida, del lloc on treballeu i dels recursos que tenim. Tenim des de com aplicar la perspectiva en cadascuna de les partides fins a com fer una missió general en el nostre pressupost. Però sense diners no podem. Els diners que posem en un lloc els estem traient d'un altre i per tant hem de prioritzar allà on poden tenir més incidència o on tenim més aliats perquè aquella política regeixi. Val? La guia per incloure la perspectiva de gènere en els pressupostos està pública en la web del Departament d'Economia, us la passarem perquè us la podeu baixar. Val? I el Departament fa formacions específiques en aquest sentit. Ells l'han començat a aplicar, han fet les proves, han vist què funciona, què no funciona i a partir d'aquí començarà a fer formació. Per tant, és una de les coses que us trobareu i que teniu a la vostra disposició. Diners. Sense diners no hi ha política feminista. Però diners també vol dir recursos humans. No n'hi ha prou amb tenir una partida pressupostària. Els que m'heu sentit en alguna formació, heu sentit aquest exemple d'un municipi que va dedicar una partida de 50.000 euros per proporcionar l'esport federat femení. Vale? I no li ha funcionat. Perquè amb diners només no n'hi ha prou. La partida, aquest municipi no esgota la partida pressupostària i a més l'índex de creixement de dones esportives federades al municipi tampoc ha pujat tant. Vale? Per tant, diners, però sobretot recursos humans. Allà on detectem que com a municipi, com a organització, com a entitat, tenim una mancança que volem revertir, perquè totes de cop no les podem revertir, i hem de posar capital. Les coses passen perquè tenim persones que fan que passin, si no, no passen. I això és molt important, perquè podem liderar. Però si no aconseguim aquesta aliança i no dotem de recursos humans a aquests serveis on volem que passin les coses, el lideratge acostuma a marxar i no hi ha la transformació. Val? Per tant, les persones fem que les coses passin i allà on decidim que és el nostre punt fort o allà on volem incidir és on han de passar. Ens sentireu també molt parlar de dades. Vale? Sense dades no hi pot haver política pública feminista. No hi pot haver política pública en general, però feminista molt menys. Val? D'on traiem les dades? Com a organismes o com a ens locals en fabriquem moltíssimes, milions de dades. El municipi més petit de Catalunya fabrica milers de dades a l'any. Moltes vegades no estan ordenades, costen de buscar, estan en sistemes rudimentaris, però hi són. Des de la Generalitat el que tenim són recursos que ens ajuden a ordenar aquestes dades. A l'Institut hi tenim l'Observatori per la Igualtat de Gènere, que fabrica dades a mida, i que les té disponibles a la seva pàgina web. Ells també estan fent aquest procés de transformació
I el lloc, estem migrant de produir només dossiers amb recull de dades, que els continuem produint, sinó que estem intentant alliberar les dades, posar-les ordenades, però en dades obertes, perquè pugueu fer l'ús que més us interessa, perquè les podeu descarregar, tocar i manipular. Val? I a més fem aquests resums específics i tracten temes concrets. Els últims dossiers que hem publicat és el de dones i esport, val? Que parlava d'aquest exemple que us dèiem, però també altres coses. I estem a punt de publicar, també hem publicat ja les de l'índex d'igualtat de gènere i estem a punt de publicar dones a Catalunya i dones i treball i violències. Val? Per tant, cada any anem publicant dades, us poden servir els dossiers sencers o us poden anar a buscar un punt concret en funció de la dificultat o del que voleu resoldre al vostre municipi. Dades a mida. L'observatori us pot fabricar si els hi feu demanda dades a mida. He detectat que on jo estic tinc un problema en l'accés a la cultura. M'ho invento. Anem a buscar quines dades tenim i com les podem. I us poden assessorar en com recollir les dades que fabriqueu vosaltres mateixos. Val? I de vegades les dades no són tan evidents. Sabeu que hem presentat el pla, l'Estratègia Nacional dels Drets Sexuals i Reproductius. Dintre de l'Estratègia Nacional, que abarca moltíssimes coses, vam presentar al març el Pla per Equitat Menstrual. Una de les dades que ens alimenta aquest pla i que ens ajuda a fer aquesta política pública, no parla ni de salut, ni d'equitat menstrual, ni de consum de productes. Parla dels residus que generem quan consumim aquests productes, que en principi hauria de ser una dada que no ens hagués cridat l'atenció. Val? A vegades les dades paral·leles ens ajuden. Per tant, aquesta mirada oberta, l'Observatori us pot ajudar molt en això. L'Institut Nacional d'Estadística de Catalunya també publica moltes dades i cada vegada inclou més dades segregades per gènere i per sexe. Ells també han fet una feina de veure que calia separar aquestes dades i, per tant, cada vegada hi ha més dades i més indicadors que estan així. Treballen amb unes dades que són d'Udillas, les dades de l'Institut, perquè són taules poc fàcils, però si entrem i busquem ens poden ser molt útils. Aquí tenim dades de qualsevol tipus, és a dir, com ens movem pels municipis, com són els vehicles o com són les cases que tenim. I això també ens pot donar molta informació. I dades obertes. Dades obertes també comença a incorporar molts assets separats també per sexe o per gènere. De moment encara per sexe, alguns per gènere. I les dades són molt fàcils i molt manipulables, perquè al final són dades obertes que et pots descarregar en un Excel i tocar i barrejar amunt i avall. Val? Per tant, totes aquestes eines a la vostra disposició, a l'observatori a la vostra disposició. Una altra eina que ens funciona molt bé i que sou vosaltres, però que nosaltres a l'Institut ja fa més temps que ho treballem, són les expertesses en gènere i en transversalitat. A l'Institut tenim el Servei de Transversalitat i d'Igualtat de Gènere, val? Que són aquestes persones que ens ajuden a fer els informes d'impacte de gènere, però sobretot el que ens estan ajudant cada vegada més és a incloure aquesta perspectiva en el moment en què pensem la política. Val? I no he vist ningú aquí d'Acció Climàtica, però com que he arribat tard no ho sé, amb Acció Climàtica hem treballat així ja. Val? O amb Societat Digital també hem treballat així. Tinc un problema des del principi, penso com vull resoldre'ls i vaig amb aquests experts en transversalitat que m'ajuden a plantejar com ho resolc. No una vegada tinc ja la política feta, el pressupost buscat i les aliances buscades. Anem abans, a l'arrel del principi, perquè ens ajudaran a fer-ho. I l'altra eina que ens funciona molt bé és la formació. Val? Perquè en el que hem d'intentar és passar d'aquesta teoria feminista, que tots tenim més o menys coneguda, no tots, a vegades també cal fer teoria feminista amb algunes persones que comencen a entrar-hi, però la formació ens permet aterrar totes aquestes coses. I aquests aliats que estem detectant o aquests punts febles que tenim detectats, portar-los a ser aliats cap a nosaltres. És molt difícil que passi una política pública innovadora en l'àmbit del feminisme o en qualsevol altre àmbit, però ara avui parlem de feminismes, si la intervenció del nostre municipi no està aliada amb nosaltres. Si l'assessoria jurídica no està aliada amb nosaltres, serà molt difícil que passi, perquè com que volem fer coses innovadores, els sistemes que tenim establerts, hem de buscar com aconseguir-ho. Per tant, també formació, no només per a les persones que treballem en termes d'igualtat, d'interseccionalitat, sinó totes aquelles persones claus en la nostra organització que ens poden ajudar a fer aquests projectes innovadors endavant. Amb totes aquestes eines, els que heu vingut a les formacions ja les teniu, us les tornarem a posar totes disponibles perquè pugueu entrar, toquetejar, buscar.
Jo no aniria més enllà i no explicaria res més, perquè en les bones pràctiques que veureu ja veureu que les, us explicaran com les han fet servir, aterrades cadascú en el seu àmbit de treball. I quan ja ho tenim, i quan hem consultat les dades, ens hem format, hem buscat les aliances, recordar només que hi ha un conjunt de dones al país, que són les associacions de dones del país, que estan a tot el territori, que són expertes, o bé en feminismes, o bé en els seus àmbits de coneixement, però amb una perspectiva feminista, que ja han treballat i que ja ens han avançat molt, i que normalment ja tenen aquestes dades mirades, ja tenen aquests segons nivells buscats, i que les podem anar a buscar, que també estan a la nostra disposició per fer polítiques públiques. Les teniu a través del Consell Nacional de Dones de Catalunya, que també està assegut a l'Institut Català de les Dones, també teniu la informació pública a la pàgina web de l'Institut, perquè elles, en el seu àmbit d'expertesa, avancen molt més. I de vegades, on nosaltres no arribem perquè no tenim recursos, perquè no tenim personal, perquè ja no sabem com consultar les dades, una trucada de gent que coneix específicament el territori on estem treballant, de gent que està aterrada, que ja ha iniciat molts projectes, ens poden ajudar molt a desenvolupar les polítiques. Jo ho deixaria aquí, per ser breu, per respectar els temps, i si teniu qualsevol cosa estaré per aquí una estona encara. Gràcies. Molt bé. Moltes gràcies. Doncs moltes gràcies. Doncs gràcies per convidar-nos i perquè realment el que estem confegint des de l'escola és un procés de transformació molt potent. Ara l'explicaré una mica. I convergeixen doncs, energies, no? Energies tant les vostres, les de l'ICD, com les de l'escola, sobretot perquè hem après o estem aprenent a llegir les necessitats dels nostres professionals. Els nostres professionals, és a dir, nosaltres mateixos, tenim necessitats d'aprenentatge diferents en aquests moments. Molts de nosaltres ens sentim sols. Quan atenem a la ciutadania no tenim a vegades els recursos justament quan els necessitem i des de l'escola el que hem fet és impulsar un nou model d'aprenentatge i desenvolupament. Aquest model és un model conceptual, és un model que ens permet endreçar, organitzar diferent tot el que és l'aprenentatge i concebre el diferent. Perquè aquí el que fem és sobretot intentar que passem a parlar de formacions, a parlar d'aprenentatge i l'aprenentatge es pot produir en molts moments. Per això estic aquí jo també, una mica per explicar-vos què és el que hi ha darrere d'aquesta intenció, d'aquesta actuació d'avui i cap on la intentarem fer créixer plegades amb vosaltres, d'acord? El model d'aprenentatge i desenvolupament parteix de la idea que totes les persones som adultes, sabem aprendre soles i el que necessitem és recursos en el moment oportú i necessari quan els necessitem. L'escola no pot estar present, per tant, sempre en les vostres vides, en el model, seguint el model que seguíem fins ara. Vosaltres no podeu sempre venir a les formacions aquí al centre de Barcelona quan voldríeu. Per tant, des de l'escola el que estem intentant és, a través del nostre model, doncs, activar nous formats d'aprenentatge que ens ajudin a totes i tots a avançar cap a aquesta transformació que comentava l'Èlia i abans la Rosa. Aquesta transformació que en el fons comporta atendre diferent a la ciutadania. I això, fent el making of enrere, vol dir que el professional que atén a la ciutadania, tant si fa atenció presencial directa com si està en el back office, sap fer les coses o aprèn a fer les coses de manera diferent perquè escolta la necessitat de la ciutadania. I si tornem enrere, per tant, doncs des de l'escola preparem diferent els professionals perquè tingueu respostes diferents a l'hora de poder atendre la ciutadania amb major qualitat i, per tant, orientats a provocar aquesta transformació que no deixa de ser el valorar l'impacte o la transferència del que hem après en un curs. Per tant, si fins ara no sortíem dels cursos i a vegades sortíem molt entusiasmats i entusiasmades, ens ha passat a tots en molts moments i des de l'escola teníem aquest punt a vegades que soc molt autocrítica d'autocondescendència de dir ei, que aquesta valoració de 4 sobre 4 ens diu que ha anat molt bé. Allò quedava allà encapsulat i era energia que a vegades fins i tot provocava frustració. Aleshores el que volem és passar en aquest model a transitar per tenir recursos d'autoaprenentatge perquè els professionals els pugueu tenir en qualsevol moment i al mateix temps, sobretot, activar xarxa. El model parteix de tres nivells. No m'enrotllaré amb la part conceptual, la podreu consultar. La Rosa i l'equip us compartiran tots els enllaços que vulgueu i, sobretot, una infografia molt clara que hem fet en la que es resumeix tot el que us estic exposant. Però, bàsicament, els tres nivells serien el d'adquisició, quan arriba algun professional
el vostre àmbit, doncs quins recursos té a la seva disposició per poder aprendre a treballar en l'àmbit, per poder posar en valor allò pel que se l'ha seleccionat, aquells cursos, aquells postgraus, aquells màsters que l'han portat a estar en aquesta àrea temàtica. Tindríem el nivell d'aplicació, el nivell de disposem d'eines sovint no prou compartides, ara en parlarem després, disposem d'eines, com les posem en pràctica perquè totes i tots remem en el mateix sentit i sobretot que no hi hagin fuites d'energia, i aquí també hi ha moltes activitats d'aprenentatge orientades a la implementació d'aquestes eines, d'aquests recursos de què disposeu, però ens n'anem al tercer eix, i el tercer eix és el de la transformació, el de la transferència, el de la gestió del coneixement, el de com confegim comunitats, com ens generem com a xarxa perquè no hi hagin fuites d'energia. Jo sempre penso, soc psicòleg de formació, he estat a picar molta pedra a la Generalitat amb atenció directa, no tan directa, i sobretot el que sempre penso és en el professional que se sent sol, perquè m'he sentit sola, malgrat estar en un equip. Perquè necessitem saber on estan els recursos, poder-los compartir i connectar amb una xarxa de professionals que se senten igual que nosaltres i que d'alguna manera tenen les mateixes necessitats. I ara sí, vinc a l'objectiu de la jornada d'avui. L'objectiu de la jornada d'avui, que rau en sobretot compartir experiències, es basa bàsicament en aquest principi de que compartim, generem intel·ligència col·lectiva, generem intel·ligència organitzativa, per tant li fem un dribbling a la intel·ligència artificial. Perdoneu que utilitzi aquesta broma, però és així de clar. I com en el meu nom, no? Del meu càrrec, hi ha la gestió del coneixement, sóc una ferma convençuda de que activar aquesta tercera capa de transferència amb mercats de reptes, amb recerca, amb comunitats de pràctica, com ens explicaran avui unes companyes en una de les experiències, doncs el que fa és precisament potenciar aquesta intel·ligència col·lectiva, aquest no em sento sol i aquest dir, ostres, que no me n'he assabentat de casualitat de que existeix aquest recurs en el poble del costat o en l'administració del costat, que el sé, el conec, em connecto, utilitzo molta menys energia i per tant la puc dedicar a altres coses també importants per implementar allò en la meva activitat diària. I sobretot, sobretot, no em sento sol perquè els meus companys ja s'han trobat en entrebancs en aquest procés, me'ls anticiparan i, per tant, jo aprendré de l'experiència que han tingut els companys. Per tant, estic aquí una mica per dir-vos que en l'ànima d'aquesta jornada hi ha hagut converses amb la Rosa, sobretot, i amb mi, la Rosa molt interessada, igual que els companys de l'ICD, per a aquesta transformació que estem impulsant des de l'escola, per no caure en el parany, que a vegades caiem totes i tots amb aquesta inèrcia de la roda de hàmster que dic jo sempre, de pensar en una jornada a l'uso, no? I una jornada d'aquelles convencionals en les que no mous energia, o sí, però mous pensament, però no mous conversa. Aquí es mourà conversa, posarà en valor aquesta part més de conèixer-nos entre nosaltres. Jo crec que totes i tots d'aquesta jornada podreu sortir amb una motxilleta de coses, d'experiències, de vivències, de contactes, i es comença a moure algo que en el fons teixeix xarxa, que és el més important en aquest segle en el que estem i en aquests moments. I sobretot, connectat amb el teu discurs, Eli, és el que ens fa fortes per aquest procés de transformació. És molt desagradable, ho he viscut en primera persona, assabentar-te de companys del costat que estan duent a terme pràctiques que si ens haguessin parlat abans, si haguessin posat damunt de la taula escenaris de conversa, s'haguessin produït energies que es multipliquen, no? Que són exponencials. I no sentim una mica que estem fent sempre feina, molta, molta feina de gestió i, per tant, podem orientar realment la nostra energia, el nostre pensament, el nostre coneixement i la nostra expertesa intel·lectual a provocar aquest canvi que després acaba veient la ciutadania. Tot això us ho explico en teòric i alguns potser direu, esta és una flipada. No, ho estem posant en pràctica. Com? A través de l'impuls de comunitats de pràctica. Sabeu que hi ha institucions a la Generalitat, com el Departament de Justícia, amb el Centre d'Estudis Jurídics, i he estat 8 anys com a cap, molt companya del Jesús Martínez, que impulsa les comunitats de pràctica des de fa 18 anys. A l'Agència de Salut Pública, el Dani Jiménez, l'impulsa de fa més de 10 anys de comunitats de pràctica, però ha arribat el moment que l'escola en comença a impulsar. Des de l'àrea que lidero,
vàrem valorar que era important impulsar-les, però sobretot pensar-les bé des del principi perquè tinguem els mínims lladres d'energia i, predicant amb el gerundi, doncs ho fem en clau gestió del coneixement. Per tant, dir-vos que des de l'àrea el que estem fent, i ja no consumirem massa més temps de l'exposició, el que estem fent és impulsar l'acompanyament a través d'un pilot amb una comunitat de pràctica que és d'assetjament psicològic laboral a l'administració de la Generalitat, per poder, a partir d'allà, a part d'acompanyar aquestes companyes que se sentien molt soles, que connecten amb el territori, que parlen amb persones que se sentien molt soles també, que es junten i diuen, però si tenim la mateixa necessitat, remem a una, i construeixen un canvi, i l'estan construint, i a través de les jornades en les que es troben, surten amb una energia que els dona vitamina per un mes, per tornar-se a trobar i anar fent créixer el projecte. És cap aquí, cap on volem avançar. Evidentment, no deixarem de fer cursos, no deixarem de fer formacions, seguirem fent recerca aplicada, seguirem connectant totes aquestes palanques, no?, que ajuden a que un professional pugui en el seu dia a dia oferir un millor servei públic. Què és el que estem fent? A través del pilot d'aquesta comunitat de pràctica, com us deia, crear un paquet d'instruments perquè qualsevol institució que vulgui impulsar una comunitat de pràctica tingui a la seva disposició recursos per fer-ho, des del que és un paquet SCORM amb el Moodle, amb el qual només t'has de tunejar, com dic jo, molt ràpidament l'aplicació, i ja tens una plataforma de col·laboració, i a partir d'aquí que cada institució també sàpiga com la vol governar i tingui elements de governança. I estem aquí, doncs, perquè arran de l'energia que es mourà aquest matí, i això espero, jo crec que és l'ànima que la Rosa i l'equip, no?, i ja li heu volgut impulsar en la jornada d'avui, algunes i alguns de vosaltres sortiu, com a mínim, com deia, amb agenda de contactes, com a mínim amb experiències de les quals voldreu tirar del fil. En alguns casos es provocaran després reunions que provocaran que en alguns casos vulgueu implementar derivades d'aquesta bona pràctica que s'explicarà avui, i en altres fins i tot potser arribareu en un futur a voler confegir-vos com una comunitat d'aprenentatge o de pràctica. D'aprenentatge, doncs estem junts, ens parlem, ens debatem temes controvertits, ens solucionem problemes de manera col·laborativa. Comunitat de pràctica, pensem que tenim un gran repte a abordar, que realment no ens en sortim ni amb consultors ni amb les maneres tradicionals. Sabem que el talent el tenim a casa, que som nosaltres el talent, i el que volem és dedicar unes estones a poder elaborar una solució a aquell repte o a aquell problema. Per tant, ens tindreu des de l'escola, també amb tot l'equip directiu que està assabentat que jo estic aquí present en la reunió d'avui, ens tindreu per acompanyar-vos en aquestes noves formes d'aprenentatge, sobretot perquè no hi hagin fuites d'energia i tot reverteixi en aquest procés de transformador que penso, no?, que totes les aquí presents i les que no estan aquí presents, perquè no oblidem de les que no estan aquí presents i que voldrien estar i que per càrregues de feina potser no poden estar, però també hi són aquí i també intentarem anar-les activant perquè en aquest procés anem remant juntes. I per la meva part no m'enrotllo més, us passaré tots els enllaços. Moltes gràcies per participar-nos. Gràcies, Sílvia. Doncs bé, ja heu sentit les explicacions d'aquesta primera part de la jornada. Aliances estratègiques, dades, pasta, que sabeu que sempre és molt, molt important a les administracions, com es destinen els recursos econòmics, formació, entitats, el Consell Nacional de Dones, per nosaltres imprescindible, i la col·laboració estratègica amb l'escola, no?, amb tot aquest model de gestió del coneixement i de desenvolupament amb possibles futures comunitats de pràctiques. Això ho deixem aquí a l'aire, a veure si és possible que podem començar a treballar cap a aquest camí, però sobretot recuperant, no?, recuperant l'impuls d'aquesta jornada per detectar reptes i oportunitats i sobretot per intercanviar coneixement i experiències. I per això, ara, després d'aquest primer bloc, passarem a obrir la presentació de taula d'experiències, i per això les persones que ara mateix estan aquí a l'aula 1, des d'on estem emetent la jornada, us demanaré que ja us incorporem a aquesta part de la taula per començar amb la presentació d'experiències. Moltes gràcies, Èlia, Sílvia. Continuem treballant. Primer passaré a presentar les persones que tenim amb nosaltres per presentar aquestes experiències. Com us deia, vam obrir un període de recollida d'experiències, vam rebre al voltant d'una quinzena,
Primer de tot, agrair a totes les persones i institucions que ens veu fer arribar les vostres experiències. Totes les podrem aprofitar. Hi havia algunes que estaven encara en fase d'impuls i que, tot i que eren molt interessants, ens van comentar que era millor, que preferien esperar-se una mica més per compartir-les. I, per tant, hem fet una tria atenent diferents criteris. Per una banda, aspectes de territori. Hem intentat presentar-vos experiències de diferents punts de Catalunya, perquè ens interessa molt i molt fer aquesta xarxa àmplia a tot Catalunya. Són moltes les professionals i institucions que des de tots els racons del nostre país impulsen i treballen amb tota aquesta tasca que ens interessa a totes les persones que som aquí. Després hem tingut en compte també àmbits temàtics diferents. Veureu que hi ha algunes pràctiques que treballen els aspectes de coeducació, de violències, també de gestió de residus. Hem tingut en compte també experiències tant des de l'àmbit municipal com des de l'àmbit de l'administració de la Generalitat. I experiències també que anaven més enllà de les pràctiques habituals amb les que acostumem a treballar, que és amb la pròpia administració o directes a la ciutadania. I hi ha una experiència específica que treballa el sector de serveis, d'empresa, que pensàvem que també era interessant posar-la sobre l'abast. Quina és la idea? Ara jo presentaré totes les persones que intervindran, després els donaré la paraula perquè presentin durant un quart d'hora la seva experiència i després obrirem una altra tanda de pregunta per demanar-los quins reptes i quines oportunitats concretes tenen a destacar amb la seva experiència. D'acord? Doncs, si us sembla, sense més preàmbuls, primer passo a presentar-vos les persones que participaran. Primer ens presentaran la comunitat de pràctica interinstitucional Joves Tarragona Digna, la comunitat de pràctica Digna. Tenim amb nosaltres per fer-ho la Cèlia Ruiz Espejo, tècnica del Departament de Drets Socials, i la Beatriz Orella López, tècnica dels Serveis Territorials de Tarragona del Departament d'Igualtat i Feminismes. Moltes gràcies per la vostra assistència. A continuació, escoltarem l'experiència de l'Índex d'Igualtat de Gènere al sector dels residus. Per fer-ho tenim amb nosaltres en Ferran Tomàs, de l'Observatori de Residus i de Perspectiva de Gènere. A continuació, ens presentaran la pràctica de proposta de planificació estratègica de prevenció de les violències masclistes al Casal Civil i Comunitari Sal Les Bernardes. Per això comptem amb la presència de la Paula Ferrer Armengol, responsable del Casal Civil Sal Les Bernardes. I finalment, el projecte Rubí Coeduca, transformació de radis coeducatius i creació i impuls de punts lila Rainbow. Per fer-ho tenim amb nosaltres la Ruth González Boto, tècnica d'igualtat de l'Ajuntament de Rubí. A tots vosaltres, moltíssimes gràcies per la vostra assistència. Doncs, si us sembla, començarem primer amb aquesta experiència de la cooperativa, de la comunitat de pràctica, perdoneu, interinstitucional de Joves Tarragona Digna, la cooperativa Digna. Comença, Cèlia, com vulguis. Moltes gràcies. Primer compartirem, no? Necessitem compartir la presentació. Sí. Ara ens fan aquesta gestió i ja la tenim. Primer de tot, moltes gràcies per convidar-nos i estar aquí per poder presentar aquest projecte tan ambiciós, no?, que vam fer en el seu moment i que nosaltres som dues les que ho presentem, però formem part d'un cúmul de persones que voluntàriament o professionalment han ficat el seu granet de sorra i ara explicarem, no? Com ja heu iniciat i heu explicat, i les altres companyes també, la formació és molt interessant i el compartir la formació que tenim cadascuna, no? Per exemple, nosaltres, jo soc advocada de formació i ella és treballadora social, tenim llenguatges diferents de compartir i formes d'entendre diferents actuacions, diferents intervencions. Llavors, és interessant poder compartir tota aquesta formació que tenim diferenciada, tant d'intervenció com de formació de base, no? Llavors, aquesta comunitat de pràctica interinstitucional parteix d'aquesta base. Vam formar part professionals de moltes administracions públiques,
aquí. I també entitats, o sigui, sí, també, i joves que participaven també. Això va fer que el llenguatge també és més ric, no només és un llenguatge professional, sinó també, un llenguatge dels joves. I com també es dedica a aquest projecte, es dedicava exclusivament per a la intervenció amb joves, teníem que utilitzar també el seu llenguatge. Per tant, també ens vam nodrir de molts joves que van formar part voluntàriament amb el seu temps d'aquest projecte que va durar aproximadament 3 anys. No? Pandèmia per mig. Pandèmia per mig, ara ho explicarem. Vam començar primer amb un cop educatiu, que aquest no és l'objecte, no?, d'aquesta presentació, que primer de tot ens agradaria dir que ens hagués agradat que fos una miqueta més dinàmica la presentació, que serà potser, intentarem que no sigui molt pesada, no?, però que ens hagués agradat pues, que hi hagués més feedback, no?, que fos més possible un feedback amb el públic, que no sé si podem fer alguna pregunta o no, però bueno, com més les circumstàncies que tenim. El cop educatiu va partir d'una col·laboració entre Justícia i l'Ajuntament de Tarragona, que tenen un equip molt potent de prevenció de conductes addictives en joves, que parteix d'addiccions tant a nivell doncs, de consum de tòxics i de més, com de pantalles, addiccions tecnològiques. Vale? Llavors van començar amb aquesta comunitat de pràctica interinstitucional en el 2016 i 2018 amb aquest cop educatiu, en el que va sorgir doncs, un projecte, no? A nivell, un producte a nivell de mòbil, d'aplicació per als joves, per intentar pal·liar doncs, aquestes addiccions a les pantalles. D'aquesta idea, que va sortir molt bé aquesta col·laboració, en la que hi havia doncs, múltiples professionals de distinta índole i tipologia, hi havia des de professors fins a aquestes tècniques que són treballadores i educadores socials de l'equip de prevenció, les tècniques de justícia, va partir la idea d'intervenir en la transformació feminista, no?, que estàvem parlant abans, no?, que cada cop teníem més situacions de violència masclista, no?, o estem donant més visibilitat, potser, i ens estem ficant mans a l'obra de poder intervenir en algo que és un problema i una pandèmia a nivell global, no? Llavors vam decidir intervindre amb la violència masclista en el camp de l'adolescència, no? Però no només això, si no volíem donar només la mirada a la violència masclista, sinó que també es volia fer una dignificació de les conductes entre els joves, d'aquí cop digna, no?, de dignificar a la persona. I també amb una perspectiva LGTBIQ+. Vale? Llavors va sorgir aquesta idea de la cop digna. I inicialment vam començar a treballar... Si pots passar la pàgina, sisplau. Sí. Bueno, vaig tirant mentrestant. Sí. Com deia, qui liderava aquest tipus de comunitat era Justícia, sobretot l'equip de Justícia Juvenil, amb l'Ajuntament de Tarragona, vale? Que van liderar aquesta comunitat d'autoaprenentatge en la que van participar doncs, el Departament d'Igualtat i Feminismes, el Departament de Drets Socials al que jo pertanyo, joves voluntaris, que s'està veient ara la jornada, però la feina. Bueno, voluntaris de tot el territori, també entitats com ara el CIE de Tarragona. Cal dir que en territoris més petits, com nosaltres a Tarragona, ja estem acostumats a treballar en xarxa, perquè tenim menys recursos que aquí a Barcelona vosaltres, evidentment. Llavors, estem acostumats a fer determinades taules de treball per a intentar abordar els casos més en xarxa, no?, des de les diferents índoles professionals. Llavors ja ens va ser bastant senzill poder-nos reunir i poder fer aquest treball col·laboratiu. No es pot passar? Sí. Sí. Cap enrere, llavors, sisplau. Perquè ho puguin mirar. No. Recordar una miqueta també que aquest treball tenia l'objectiu de tenir un producte final que quedés, perquè a vegades les comunitats se queden amb el coneixement, ho intercanvien i sembla que no va més enllà. I la idea d'aquestes dos equips era que això pogués fer-se servir. I a més amb la possibilitat d'anar modificant-lo i ampliant-lo, perquè ara veureu que des del 2021 que es va desenvolupar un departament a territori, com és el Departament d'Igualtat i Feminismes, que abans no estàvem a tota raó. Bueno, anem tretats. Estàvem unides, drets socials. Clar. Hem de dir que això ha evolucionat i que cada vegada més, i tant de bo continuï passant, no?, al territori continuem treballant perquè les realitats són diferents. No? Cal dir que en el 2019
aquesta comunitat interdepartamental, bueno, interinstitucional, va començar a fer tres grups en els que valoraven pues, les idiosincrasies que us dèiem, no? Un grup de violències masclistes, en el que jo vaig formar part del de violències masclistes, i tu també, de veritat. I al final hi havia també una de valors, no? Perquè creiem que aquest producte havia de provocar una dignificació de les relacions entre els iguals d'adolescents, i un grup de LGTBIQ+, per donar aquesta mirada, no, també, i fer un projecte que fos interseccional. Llavors, del 2019 que vam començar al 2020, ens vam dedicar sobretot a crear què volíem crear, no? Vam compartir moltes reunions en el que quines eren les idees claus que volíem que formés part d'aquest producte, no? De cada tipologia de grup. Del de violència, quines idees claus creiem que s'han de traslladar als joves, o quines diagnosis havíem extret prèviament de cada un dels serveis i de cada un dels voluntaris i de les entitats que eren interessats a abordar, no? Perquè al final és el que dèiem abans, les dades són importants. La diagnosi és important per després saber què podem implementar. Llavors, en base a aquests grups, vam extreure i fer roleplayings també, vam fer moltes tipologies de treball grupal en el que poder extreure quines conclusions volíem que es traslladessin després a un producte definitiu, no? I vam co-crear pues, determinades singularitats per a aquest producte. En el 2020 va sorgir el primer producte d'aquesta feina, no? Que va ser, bueno, mentre acabem d'abordar, perquè també el finançament també hem dit que és important, mentre acabem d'abordar amb el finançament que tenia Justícia i l'Ajuntament de Tarragona, que al final era qui liderava econòmicament el projecte, veure quin projecte podríem extreure de tot aquest treball col·laboratiu, vam decidir fer una jornada oberta, que va ser tot un dia oberta a professionals, i la veritat és que va tenir molt èxit. En el que, joves també. I a joves també, sí. I que vam fer, bueno, vam prendre tot un edifici de Tarragona que és de joventut, en el que en diverses plantes se feien determinats tallers, cadascuna liderava una tipologia de taller en el que es treballava una idiosincrasia d'un dels grups en concret. Vale? Llavors, des de sexualització, també va vindre de Justícia Juvenil amb les ulleres per presentar el projecte que fan amb violència masclista dins de les presons. Vam fer el Museu d'Identitats per part del grup LGTBIQ+, que els joves, un dels joves que formaven part, bueno, un grup de joves que formava part, el més majoritari, formen part d'un grup juvenil que es diu Teatron. Aquests fan teatre amb dignificació, no? Que amb molta reivindicació de les problemàtiques socials i demés, i llavors cadascú agafava una identitat. I es plantaven allà com si fos un museu en el que tenies que identificar, no? Per fer una reflexió sobre l'etiquetatge que fem com a societat sobre aquelles identitats. Sí. Temps? Sí, bueno, ahir més de pressa. Bueno, sí, com no podem anar passant... Una miqueta sí que és veritat que aquesta jornada ens va permetre també veure quines eines s'havien d'utilitzar per comunicar-nos amb els joves. Sabem que fer dossiers és algo que està molt bé, no? Que fem materials que es queden allà, però no estem en aquest moment i havíem de fer una eina que arribés a la gent i sobretot que se pogués modificar, que pogués ampliar, i això ens ho permeten també les noves tecnologies. I aquesta era una de les idees que vam plantejar dintre d'aquesta jornada, que els joves ens van explicar, no? Aquestes eines de les gafes de realitat virtual, les ulleres de realitat virtual, van ser molt útils per pensar què volíem fer en aquest producte. Perquè la idea era que s'introduïssin dins del producte que féssim. Al final vam decidir que no podíem fer determinats productes més agosarats a nivell virtual, sí que volíem fer-ho la comunicació amb els joves amb el seu llenguatge, que és, evidentment és el més tecnològic, i al final vam decidir fer un projecte en el que se faria un curtmetratge en gravació de 360, o sigui que tu estàs introduït dins el curtmetratge, en el que a través d'unes ulleres de realitat virtual poguessis introduir-te dins de la realitat que plasmàvem, no? Perquè se fiquessin en la situació de l'altre jove. També vam tenir molt en compte la música, que és un element de comunicació dels joves, i les lletres d'aquesta música. I vam comptar amb músics joves
que van participar, a més molt diversos, que van participar també en les jornades i van crear música específica per a aquest producte. Sí, podeu passar aquesta? Sí. Passar-la? Funciona? No. Bueno, la idea va ser, pues al final, fer aquest curtmetratge. Penseu que va ser plena era Covid, que va ser bastant dificultosa. Teníem que fer també a través dels mòbils. Podeu estar tantes persones en la gravació, ens havíem de fer proves. El PCR cada sí, vegada que anàvem. El PCR vam cada vegada. Vam ser les actrius. També. Vam fer d'actrius, també. Juntament amb els joves, sobretot els joves que van agafar, els del grup de teatre de Teatron, van agafar la identitat de cada jove que volíem plasmar i fer les dinàmiques que havíem treballat amb els grups que ens interessaven, que es veien i en les que s'introduïssin els joves, no? Si pots passar, sisplau. Aquí, com veieu, surten. Mireu a veure si pot anar al vídeo, perquè us feu una idea, el producte que va sorgir és un curtet de 3 minuts, si cal ho tallem. A veure si funciona. Això està publicat igualment. Si no, us passarem el power, sí, si no ho podeu veure, i així ens ho podeu veure. Aquest és un resum de 3 minutets del curt, que aquest, la idea és que ho vegin a través, com el tema de les ulleres de realitat virtual, pues són costoses i no tothom les tenim, ni tampoc a les aules, la idea, que després us explicarem de la guia, ara jo ja deixo d'enrotllar-me amb el producte en si i us explicarà la guia la companya. No es veu. No es veu. Bueno, us expliquem el que és. En realitat és... Les ulleres, el que estava dient, la idea és que es puguin ficar el mòbil davant i s'introdueixin dins d'aquest curt. Per això és 360. Això vol dir que amb el propi mòbil i unes ulleres de cartó que se puguin introduir davant de la cara de l'adolescent, puguin anar movent-se i visquent aquesta experiència. En realitat funciona com els jocs de realitat virtual que utilitzen els joves cada dia en els seus jocs, no? Que potser nosaltres, jo almenys, no estic... familiaritzada. Bueno, em marejo amb aquest tipus de funcionament, sí. Però és veritat que els joves formen part del vídeo. No és que estiguin fora mirant-nos, sinó que forma part d'un joc. A més, el llenguatge és un llenguatge que utilitza, la música és una música que per això us posàvem aquest petit vídeo, que forma part una miqueta del que fan. I al final, el curtmetratge és l'eina, no? Que hem dit, que el producte final. Però sí que vam pensar que una vegada teníem el curtmetratge, faltava alguna cosa. I és com els professionals podem implementar això. Quina és la idea? Per suposat, primer mirant-la, buscant-la, toquejant-la, veient com podem aplicar-la. I aquesta adreçat a qualsevol persona que estigui treballant amb joves, si vulgui treballar temes de gènere. Sobretot perquè nosaltres teníem una idea molt concreta de com desenvolupar després el treball, però érem molt realistes de que nosaltres no podríem implementar-ho en tots els centres educatius, ni tan sols de Tarragona, que tenim 112, no? Em sembla des... Llavors, això hauria de ser una eina que poguessin utilitzar. Llavors, nosaltres donàvem, o vam crear una guia amb la intenció de... Us donem com començar a pensar, però bueno, això se pot desenvolupar després tal com vosaltres vulgueu. Sí, per a facilitar la implementació. La idea és una miqueta acompanyar la implementació d'aquest vídeo, en què podem mirar, què podem explorar, què podem treballar, no? I fer una miqueta més fàcil la implementació al professional o la professional que ho vulgui implementar. Al final és treure el màxim profit possible ja partint d'una mirada inicial, no? La guia està destinada a qualsevol professional que vulgui treballar els rols de gènere, temes de violència, relacions afectives sexuals, qualsevol situació i opressió, mandat social, les construccions socials i sobretot també hem pensat molt en les masculinitats igualitàries, pensant que havien de jugar un gran paper, no? Ara aquest element. Al final, els destinataris són els joves. Us fem un resum ràpid, perquè si no ens menjarem el temps de les companyes, si no volem fer això. Llavors, hem creat com tres blocs en la guia. Una prèvia, que és abans del curt, poder veure aquest vídeo primer que s'han enllaçat, on la cançó marca una miqueta en el videoclip com funciona, què ens trobarem en el producte, en el curt.
També tenim molt en compte la versió original de la música, pensar que la música està creada per aquest producte. Està fet per joves també de Tarragona. La idea també ha sigut fer-ho amb joves i professionals del territori perquè coneixem les dificultats o les idiosincràsies d'allà, no? Llavors, partint d'aquesta diagnosi. I una cosa molt important que explicava abans la Cèlia és les instruccions. Si lo visualitzem en 2D, és un mareig, el podem veure, però si ho fem amb aquestes... Llavors, com que no tothom té unes gafes de ulleres de realitat virtual, el que vam fer és buscar quines altres eines podíem fer servir. I vam buscar les instruccions de visualitzar-lo a través del mòbil, amb un muntatge de cartró i una pàgina web on podem adreçar, de forma que tothom pugui veure. No solament sabem que hi ha centres educatius, centres cívics, que no tenen pressupost, no? Que és el que parlàvem abans, llavors que ningú se quedés sin la possibilitat de poder visualitzar en condicions aquest ús. No? Tota la situació se dona en un institut i en un jutjat de menors. Per tant, d'alguna manera, totes les situacions que es veuran en el curs seran en aquests dos entorns, però també es poden ampliar a qualsevol altre espai. Els espais que veiem aquí són els del pati, per tant el pati pot ser qualsevol espai del carrer. També hi ha parts que es realitzen en l'aula, en una aula de l'institut que ens van facilitar, en el jutjat també, en l'àrea de detenció, en el jutjat en si mateix, no? Llavors hi ha diverses tipologies d'entorns on se poden trobar els joves, perquè també es volia utilitzar en joves que evidentment estan institucionalitzats a través de justícia juvenil. Llavors, durant la guia ens van centrar en elements que els joves manegen molt bé. La roba, la música, les interaccions entre ells, els personatges que n'hi ha en el vídeo. Vam ficar una miqueta el focus en tot allò que nosaltres considerem important. Més enllà que després cada professional farà una feina personal. Està estructurada en quatre parts, una fitxa tècnica que inclou la durada de cada una de les pràctiques que després se poden fer, una dinàmica, o sigui, cada dinàmica se pot desenvolupar a través d'una fórmula que nosaltres proposem, una reflexió final i també variacions per treballar aquestes pràctiques que n'hi ha al final de la guia. Tornem a dir que al final està dividida en quatre temàtiques: diversitat, valor, sexualitat i violència masclista. Però més enllà, el que us convidem és a tocar-la, a manegar-la, a veure-la, a canviar-la també, perquè al final veureu, bueno, tindreu al final del Power la possibilitat de connectar amb el CUR i també amb la guia, com dos documents separats. I si veieu la guia de documentació i la bibliografia que nosaltres van introduir, se pot modificar, se pot actualitzar i veurem que, bueno, jo que estic al Departament d'Igualtat i Feminisme, s'ha de dir que s'ha fet una gran feinada tant des del DCD com des del Departament per crear documentació molt actualitzada i veurem que podem anar modificant-la. Per tant, és un document de treball de professionals. Bueno, moltes gràcies. Moltes gràcies, Cèlia i Beatriz, per aquesta explicació. Ja veieu que hi ha molta feina al darrere, que és una guia que després es pot aprofitar, que sobretot el tema de la comunitat d'aprenentatge és el que ens interessa com a experiència, totes aquests diferents agents, la participació dels joves en aquestes temàtiques tan específiques que ens interessen també treballar. I, de fet, també la participació d'entitats és un altre aspecte que també destaca. Jo volia dir que jo que treballo en violències des d'abans, a Tarragona, n'hi ha un abans i un després, perquè ara coneixes també com funcionen els diferents ajuntaments i institucions que van participar en el projecte a través de les professionals que van participar. I tenim una mirada diferent de no solament el que fem nosaltres, que tothom ens coneixem, sinó que el territori també sabem el que fa la resta. És un projecte de cocreació, perquè al final te nodreixes de les companyes i de la seva mirada també, que això sempre tenim les discussions en els protocols, no?, de violència masclista, que venen al final molts altres serveis, que dius, és que no parlem el mateix llenguatge. Llavors, ens hem d'aproximar per dir, bueno, tu què fas, jo què faig, i tu quin llenguatge utilitzes, i llavors així també realitzar
pues, poder solventar les problemàtiques que ens trobem, i els projectes de cocreació ens aproximen postures i ens fan també reconsiderar-nos moltes altres postures i la forma d'intervenció. Molt interessant aquesta apreciació, eh? El tema de compartir llenguatge, no? I aquest llenguatge o ens trobem, si no, serà molt difícil arribar a acords, perquè... Ara sí que es veu, aquesta és la guia didàctica que vam... És molt petiteta, és simplement perquè no us senteu perdudes en el moment de desenvolupar aquest vídeo, no? Aquest curt, i com utilitzar-lo. Que sigui una eina, pues, de guia, simplement. Després ja cadascú, hi ha gent que té moltes eines en matèria de violència masclista i poden aprofitar el curt per a desenvolupar altres tipus de dinàmiques, no? Però era per tenir una mini aproximació. Perfecte. No, tota aquesta documentació que s'està presentant, després la disposareu, la posarem, la penjarem també a la web, per tant, no patiu, tota aquesta informació després estarà endreçada i recollida. Doncs moltes gràcies. Ara canviem totalment de tema i de perspectiva. Comptem amb la, com us he dit abans, amb en Ferran Tomàs de l'Observatori de Residus i de Perspectiva de Gènere de l'Agència Catalana de Residus, que ens presenta el projecte de l'Índex d'Igualtat de Gènere al sector dels residus. Molt bé, bueno, moltes gràcies per convidar-me. Ara posarem la presentació. Jo vaig explicar-vos aquest índex, que és un dels projectes així que m'han enllestit recentment. Faré una mica d'introducció de tot el que hem anat fent des de l'agència, des del moment que ens van encomanar, doncs, no?, incorporar la perspectiva de gènere en el nostre sector, no?, a l'Agència de Residus. Fins al moment l'Agència de Residus no havia entrat en aquest tema. Això va ser aquesta última direcció, que a través de la Generalitat, que es va encomanar fer aquesta feina. I que, per on van començar? Doncs es va crear l'Observatori de Residus, ja existia, és un departament que tracta dades, d'estadístiques, de residus municipals, industrials, de la construcció, i ens van encomanar també aquesta tasca. Per tant, el primer que vam fer va ser crear l'Observatori de Residus i de Perspectiva de Gènere, i bueno, al principi estàvem una mica perduts, no sabíem per on començar, i vam creure que una manera d'iniciar aquesta tasca era fer una diagnosi, una proposta d'actuació sobre la igualtat de gènere en les empreses del sector de residus, no? Vam encarregar aquest estudi, que el vam realitzar conjuntament amb una consultora, vam analitzar dades, vam extreure dades, no?, de les empreses que nosaltres, diguéssim, tenim abast, i a partir d'aquí van sortir una sèrie d'actuacions que es podien anar fent. També vam crear dins del web de l'agència un apartat de perspectiva de gènere per dedicar-li, tenir-li un... vam creure que era una bona cosa per fer difusió. Després, també, no em vull deixar de dir que vam col·laborar de manera activa dins el que és el Pla d'Equitat Menstrual. Vam, diguéssim, fer totes les licitacions i vam finançar el projecte de la meva regla, les meves regles, en la fase que es va fer en els instituts, juntament amb l'Institut, amb el Departament d'Igualtat i Feminismes, amb el Departament d'Educació i el Departament de Sanitat. Vam repartir 41.700 lots menstruals que portaven les copes, les calces, les compreses. Vam fer tot aquest procés de licitació, la distribució, i que se n'encarregaven les llevadores i les infermeres de les escoles de fer un petit taller en tots els instituts de Catalunya que van voler participar. Tot això va començar el 22, doncs el 22 és ara, diguéssim, no portem gairebé dos anys i pico fent això. Com vam seguir? Llavors també vam creure d'una manera per obrir-ho a la gent i perquè ens donessin propostes, vam crear un grup motor, un grup de treball de dones expertes del sector residus, i vam començar, diguéssim, a confeccionar aquest grup, trucant de contactes al principi, vam comptar també demanant assessorament a l'institut, al departament, i vam començar, diguéssim, a tirar l'agenda i a començar a confeccionar aquest grup. Aquest grup, diguéssim, la presentació oficial va ser, doncs, amb jornades, no? Vam començar a fer trobades perquè ens donessin idees de veure com podíem començar a introduir aquesta perspectiva de gènere. Sí, pots... Bueno, no, ens quedem aquí. Sí? Sí, no passa res, ja ho vaig explicant.
La primera trobada va ser el març del 22, vam creure que era una bona idea fer aquestes jornades dins de la setmana del 8 de març. La primera va ser el març del 22, que va ser una trobada de professionals del sector. Després vam continuar l'any següent, vam, diguéssim, fer una petita variant, sinó que vam fer una trobada d'aquest grup motor juntament amb una visita amb una planta dirigida a una planta de compostatge, la planta de compostatge de Granollers, que està dirigida per una dona, que és la Vanessa Abad, i juntament amb aquestes visites de les plantes, posteriorment fèiem com grups de treball, grup de feina, perquè aquest grup de dones ens guiés i ens digués quines són les actuacions que ha de fer l'agència principals, no? Aquest any heu de prioritzar això, no heu de prioritzar l'altre, i així, no? L'any 23 el vam acabar fent el primer congrés de residus en femení de Catalunya, que es va fer el 12 de desembre de l'any 23, i va ser com, diguéssim, el colofó d'aquest primer any i mig de feina. Va ser una experiència, creiem que molt bona, on es van poder exposar experiències del món públic, del món privat, diguéssim, teixir xarxa, i també que ens servís l'idea per seguir aquest camí, no? Sempre intentem trobar accions pràctiques que es puguin, no?, que serveixin a les professionals, que serveixin al nostre sector per posar-les en pràctica, no? Com s'ha dit abans, la teoria està molt bé, però quan treballes només en aquest món dels residus has d'oferir coses pràctiques i que serveixen. Per tant, aquest primer congrés va servir per assentar les bases i ens plantem a l'any 24, que és, diguéssim, l'any ja que portem molts projectes engegats, i des dins d'aquest marc on us presento, és un dels projectes que vam iniciar el 23, però que s'ha fet públic ara el 24, que és aquest índex d'igualtat de gènere en les empreses del sector. Val. Aquest projecte, l'objectiu que era doncs, que ens donés, fos una eina que per conèixer la realitat del sector, per fomentar el compromís de les empreses en igualtat i per dur-ho a terme, hem intentat desenvolupar un mètode de treball basat en la definició d'uns indicadors que permeten quantificar en un únic valor la situació real de cada empresa. Els resultats obtinguts ens permetran, doncs, que les empreses siguin conscients de la seva realitat interna, de com tenen distribuïda l'organització, i que també serveixi a l'administració d'una eina per analitzar l'evolució de la igualtat en el sector i incentivar les empreses a fer-ho. Val, la presentació va una mica adelantada, però bueno, no passa res. Els aspectes principals d'aquest índex, doncs, nosaltres volíem que fos una proposta compatible amb els altres distintius actuals d'igualtat de gènere. Tampoc no volem atabalar molt a les empreses privades a distintius quan ja n'existeixen i no volem fer coses. Intentem fer coses que no siguin molt, molt repetitives. També volíem que fos una proposta específica, complementària als plans d'igualtat. Hi ha moltes empreses, no?, a partir de 50 treballadors, que ja és obligatori per llei, i que i és una proposta, diguéssim, pel Principat de Catalunya. En l'àmbit territorial de Catalunya hi ha empreses que tenen filials a fora, però en aquest cas només és per l'àmbit territorial de Catalunya. La metodologia que hem intentat, diguéssim, que vam confeccionar és una metodologia, ja ho veureu després, que és simple i orientada a la situació del sector, que les dades que hem analitzat i que es posen a l'abast siguin homogènies perquè els resultats es puguin ser comparables, i que dona un resultat molt concret, no? Un valor quantificable que després ens permetrà, ja veureu, aprofitar per fer altres coses. Val. Aquest índex, aquests indicadors, no? Es basen en indicadors. Tenim dos tipus d'indicadors. Els indicadors d'assoliment, si pots... A veure, on va? Bé, no passa res. Els indicadors d'assoliment, que són el nucli, són els indicadors bàsics i reals que permeten avaluar les dades d'igualtat de cada organització. Val? Els resultats obtinguts són els que s'utilitzaran per valorar els resultats que per les empreses d'efectes d'igualtat. I llavors també tenim els indicadors d'assoliment, els indicadors vehiculars, que són els que ajuden els indicadors d'assoliment a aconseguir els objectius. No? No seran objecte de valoració, però sí que serveixen per fer un control i seguiment per validar les accions que s'estan realitzant.
Val, a veure per on anem... Val. Els indicadors d'assoliment, en tenim tres. El primer és el que fa referència als càrrecs directius. A veure... No, massa endavant, massa endavant. Endarrere, endarrere. Val, l'índex d'assoliment 1 són els càrrecs directius i de responsabilitat. L'índex d'assoliment 2 són la resta de posicions. I aquests són els indicadors que... Aquí ja va, un endavant. Aquests dos primers indicadors són els que mereixen, diguéssim, els que analitzen les posicions dels treballadors i les treballadores en cada una de les empreses. I llavors tenim el tercer indicador d'assoliment, que és la igualtat retributiva entre homes i dones, i que aquest és el que analitza la bretxa salarial. El conjunt d'aquests tres indicadors són els que ens dona el valor de l'índex d'igualtat de gènere. Val. Després tenim, com he dit, els vehiculars, que són els que, diguéssim, els que ens ajuden i fan un control i seguiment, que són els que en vam escollir tres. El primer és les mesures per a la conciliació de la vida familiar i laboral, el segon és les condicions laborals igualitàries i el tercer és el d'incorporacions i promocions. Val. En què va consistir? Una vegada definits tots aquests indicadors, que podem després entrar en més detall, vam creure necessari fer una prova pilot amb un grup d'empreses, vam formar un grup de treball, vam escollir quatre empreses de diferents dimensions. En aquesta primera fase només són empreses que es dediquen a serveis municipals de neteja i recollida de residus. I bueno, els hi vam proposar la idea, els hi vam presentar, els va agradar molt, es van acollir voluntàriament i amb molta predisposició. I el que vam fer va ser, vam crear tots els arxius, els vam reunir, els hi vam explicar com els havien d'omplir, ells van fer, diguéssim, alguna proposta de canvi i tal. D'aquest grup, què podem destacar? Doncs vam veure que les dimensions de les empreses, no? Va ser important establir diferents sistemes de valoració a l'hora de fixar el pes dels indicadors. No? Vam veure que les empreses petites i mitjanes no disposen de determinats òrgans de direcció ni de determinats departaments. Per tant, vam haver de fer, diguéssim, una ponderació, donar un pes diferent als indicadors perquè després sortissin unes dades homogènies i comparables. També va sortir la idea dins del grup de treball el tema de que s'havien de unificar dades. No? Van creure important revisar les categories laborals per unificar el valor de cada nivell. No? Vam escollir els grups de cotització de seguretat social, no pot haver-hi errors, i totes tenen el mateix codi, això va ser una manera de que totes les dades estiguessin unificades. També van, com us he dit, no? La ponderació de dades, vam veure que el càlcul de la bretxa salarial era important ponderar per número de posicions i nivells perquè no es distorsionés. I després vam arribar a la conclusió que la metodologia era vàlida, requereix alguns ajustos, però que finalment no, era una metodologia que podia servir. Després, si podem passar... Sí, aquí, ens quedem aquí. Per tant, en què es concreta això? Es concreta en un Excel, en diferents pestanyes que teniu aquí. Les caselles, tots els indicadors, no? Els d'assoliment, el 1, el 2 i el 3, tenen una pestanya per cada indicador d'assoliment i és el que això han d'omplir les empreses. Les caselles en gris són les que han d'omplir a mà, diguéssim. Les grogues ja tenen unes fórmules i surten automàtiques i les roses és per fer algun comentari o si tenen alguna aportació o alguna cosa que veuen que no han vist clara. Llavors, tots aquests càlculs s'agrupen en uns resultats. Si podem passar una altra diapositiva, val? I s'arriba en un únic valor. Aixecaré perquè potser... L'índex total és el sumatori de l'1 i el 2. Val? Es fa una ponderació, com us he dit, i el 3, no? Llavors fa 50, la mitja de l'1 i el 2 més el 3 i et dona una puntuació.
Què volem, on volem arribar? Volem arribar, que dona una puntuació, com he dit abans, és una cosa molt concreta i tal, i vam dissenyar com una, com un, unes notes, no? Un, vam creure que menys de 50 estigués, estàs molt malament, és molt marge de millora, i conforme vas traient una xifra més alta, doncs, no? Indica que estàs més en la teva organització, la política d'igualtat de gènere, doncs la tens més avançada o d'una manera més desenvolupada. Tot això perquè volem que Cercant serveixi, no? L'agència, doncs, estem estudiant a veure per què podem utilitzar, però una de les coses que creiem que pot ser una bona pràctica és que totes les empreses que en un futur s'autoavaluïn, empleïn aquest índex, i depenent de la nota puguin optar a tenir una puntuació més alta en l'atorgament de subvencions, en les licitacions i tot això. Això encara no està, diguéssim, posat en pràctica, però sí que en aquests moments això no està penjat encara, perquè hem d'acabar de veure com fem la difusió, la fiabilitat de les dades, com podem, diguéssim, que siguin unes dades fiables, que sigui, diguéssim, que no es puguin manipular, però sí que en aquests moments hem habilitat una bústia dins la part de perspectiva general de l'agència, en què si alguna empresa ja es vol fer voluntàriament autoavaluar-se, nosaltres li facilitem aquest Excel i fins i tot els ajudem, a, si tenen algun dubte, a omplir-ho. Què més? I sí, podem passar una mica una altra diapositiva. Les propostes de futur, no? En aquests moments estem en aquestes dues primeres propostes, estem la manera d'estudiar com comuniquem i fem difusió del projecte, i també ara ja es podem avançar que hem cregut necessari ampliar aquest projecte pilot, perquè només eren 4 empreses, i en aquests moments ja estem en fase d'inici d'una prova pilot més àmplia, que constarà de 10 empreses més, i tocarem diferents sectors, no només els serveis municipals, sinó sectors de tractament, gestors de residus, empreses del tercer sector, i també empreses públiques, consorcis, consells comarcals, consorcis que, o plantes de tractament de residus, diguéssim, públiques. Això ja ho hem iniciat i començarem a treballar, diguéssim, en les pròximes setmanes. I què ens queda? Doncs ens queda, diguéssim, avaluar experiències a nivell internacional, si n'hi ha alguna, fer una mica de recerca i investigació, i a mitjà termini, doncs això, no? Crear la infraestructura necessària per poder consolidar el projecte, diguéssim, de manera més tecnològica, eh? Que sigui una cosa més automàtica, i veure com any rere any aquest índex sí caldrà actualitzar-ho, no caldrà actualitzar-ho perquè clar, si ho fas un any i ja no ho tornes a fer i sempre presentes el mateix paperet amb la mateixa nota, diguéssim, s'ha d'acabar de veure. Però bueno, això és tot, estem aquí, creiem que és els inputs que hem tingut de les diferents empreses és bo, i res, i seguim amb aquest projecte pilot. I ja està. I per altra banda, estem començant a estudiar o a dissenyar el segon congrés de residus, però això encara és una fase molt incipient, però bueno, que també hem començat a treballar-hi. Res, moltes gràcies. Jo crec que aquesta experiència ens interessava molt per destacar tot el que significa treballar amb les dades, no? D'aquesta manera tan rigorosa, perquè després tingui una aplicabilitat real a la gestió de les polítiques públiques, no? Com ens explicava el Ferran, i que això ho facin també en sectors on a priori no penses de bones a primeres, no? Que es pugui relacionar amb el nostre impacte. Ens interessava això, compartir-ho amb vosaltres, perquè pensem que pot donar idees, no? A traslladar aquesta sistematització per després aplicar-la a les polítiques públiques. Vinga. Ja en portem dues d'experiències, espero que estiguin sent interessants. Ara passo la paraula a la Paula Ferrer. La Paula Ferrer ens acompanya, és la responsable del Casal Cívic Salt Les Bernardes, i ens explicarà la proposta de planificació estratègica de prevenció de les violències masclistes al Casal Cívic i Comunitari de Salt. Aquesta ens interessava especialment perquè de casals cívics a Catalunya n'hi ha un munt, gairebé a cada municipi, i pensàvem que aquesta experiència era, esperem, fàcilment després aplicable i traslladable a moltes de les administracions, moltes de les persones que som avui a la jornada.
D'acord? Doncs quan vulguis, Paula. Gràcies. Molt moltes gràcies per convidar-me i donar l'oportunitat de compartir aquesta proposta que està una miqueta en una fase inicial, no s'ha desenvolupat completament, però bé, situant el Casal Cívic i Comunitari Sant Les Bernardes, és un equipament públic de Generalitat, de la Direcció General d'Acció Cívica i Comunitària, i tot i que no és un servei especialitzat, doncs, com que forma part del conjunt de serveis de l'administració, esdevé un espai des d'on prevenir i abordar les violències masclistes. Llavors, la proposta està centrada principalment en l'àmbit social i comunitari i en concret en l'eix de prevenció i sensibilització davant les violències masclistes, que és un dels dos eixos bàsics de les polítiques d'abordatge, no? Segons el protocol marc per una intervenció en una diligència deguda de les administracions. Val. Llavors, una miqueta posant en context, el casal està situat a Salt, al municipi de Salt, d'uns 33.000 persones empadronades, i la població de Salt és clarament masculinitzada. De fet, una dada important així és que la mitjana d'edat és de 37 anys com avui, per tant, la més baixa de la província, de les poblacions, no? del Gironès. Llavors, el casal situat en el barri Centre, que és on hi viuen persones procedents de vora unes 200 nacionalitats i s'hi parlen unes 130 llengües. Bueno, creiem, no, que aquestes dades condicionen una miqueta la situació de partida des d'on es pensa el projecte i la proposta. I volem tenir en compte, no, que aquesta majoria de població de nacionalitat estrangera prové de diferents orígens, com Marroc, Hondures, Gàmbia, Mali, i això per nosaltres, com a equipament situat en aquest context, suposa un repte, no? d'adaptació i alhora per incorporar la interseccionalitat dins del centre. Bé, alhora també val a dir que està situat al barri Centre de Salt, però està obert a tota la comunitat i, per tant, si hi ha persones interessades d'altres poblacions que volen fer ús dels serveis i de l'equipament, totalment obert. Llavors, Salt ha estat punt d'arribada i d'acollida de població en situació de vulnerabilitat social en les darreres dècades. Primer ho va ser per persones de la resta de l'estat espanyol i des dels 2000 per població d'arreu del món. Hi ha una heterogeneïtat de cultures, per tant, i una diversitat que sovint considero que s'ha vist, no, com un element que potser ha dificultat la coneixença mútua entre persones autòctones i nous veïns, però alhora planteja un repte, no, que no, difícil, però no impossible, cap a la convivència i saltar una miqueta del que és la coexistència, que també, doncs, el casal com equipament en el municipi està condicionat i subjecte a això, no? Que molt sovint és un espai on circulen, comparteixen moltes persones, però sí que no sempre és fàcil acabar generant espais de convivència reals. Llavors, també val a dir que els, bueno, això, els diferents processos una mica històrics i els mecanismes de privatització del sòl i l'habitatge posicionen segregadament la població de Salt, no? A l'interior, i es configura una morfologia urbana interna molt diferenciada entre barris. Bé, passem a què és el casal cívic i comunitari, no? Que entre els casals cívics i comunitaris, com bé deia la Rosa, estan situats arreu del territori i tenen la missió principal de vertebrar la comunitat, afavorir cohesió social, equitat, arrelament, sentiment de pertinença, promoure transmissió de valors cívics que permetin millorar sobretot la qualitat de vida de les persones, i posa a l'abast, no, un mitjà de serveis i recursos a la gent. Treballem molt en col·laboració i cada vegada més amb el teixit associatiu. I en concret el casal de les Bernardes es va inaugurar el 90 i va fer la seva reconversió de casal de gent gran a casal cívic el 2000. Bueno, aquesta dada la compartim perquè òbviament condiciona, no, la realitat del centre en si. No? Ha estat durant molts anys un equipament de referència per a les persones grans de Salt i ara ho és obert a tothom. Llavors, sumant una miqueta un punt d'inclusió en les funcions del centre.
Una de les funcions del centre en concret i la que crec que té interès per aquesta presentació és que és potenciar les actuacions de sororitat i apoderament de dones i altres col·lectius que històricament hagin tingut com manca de reconeixement social. Val, que més, doncs, la missió i les funcions dels casals cívics ens situa com a punts estratègics i fonamentals per la prevenció de les violències i creiem que són espais des d'on implementar algunes de les eines de prevenció, com la sensibilització, l'acció comunitària i la formació especialitzada. Va, aquesta proposta en concret és molt important que va de la mà del segell Aquí no hi caben les violències masclistes. Aquest projecte, que també està en desenvolupament, respon a la necessitat d'implementar aquesta perspectiva de gènere en els casals cívics i és una proposta que neix de la detecció de certes limitacions en l'estratègia de la creació de polítiques d'igualtat. No? Què passava? Una miqueta, en funció del bagatge i l'experiència professional de cada persona responsable dels casals cívics, s'acabava, no, programant en aquesta línia o no. Llavors, la Direcció General d'Acció Cívica i Comunitària, detectant la necessitat d'unificar una miqueta aquestes mirades i sobretot donar criteris tècnics que passen molt per l'assessorament, fan aquest acompanyament per part d'un equip de tècniques que són companyes situades a serveis centrals a Barcelona, no, amb més expertesa que potser la resta de professionals que estem en els diferents llocs de Catalunya i, per tant, doncs, ens ofereixen acompanyament en el disseny i la proposta d'activitats de formació dirigides a equipaments, ludoteques, hotels d'entitats, casals cívics i sí que val a dir que de forma voluntària cada equipament ens adherim en aquest segell o no. Si es compleix amb els objectius, acabem obtenint el distintiu del segell que visualment doncs, situem a la porta d'entrada de l'equipament perquè no, es vegi el casal i és tota una declaració d'intencions i pel que treballem com un espai segur. Llavors, entenent això, que la prevenció no pot ser un cúmul d'accions puntuals i inconexes, sinó que han de ser un conjunt d'actuacions permanents i de qualitat, coordinades i planificades estratègicament, d'aquí ve aquesta proposta aplicada d'aterrar el segell a Salt i d'alguna manera ampliar-lo, val? Per tal de defensar aquest dret fonamental de viure una vida lliure de violències. Llavors, i sobretot també per vetllar que les persones participants dins de l'equipament en les actuacions que fem i que generen, puguin reconèixer i qüestionar aquestes desigualtats que ens ocupen perquè no, les podem arribar a pensar i identificar de forma conjunta, no, no només per part de l'administració, sinó superar-les conjuntament, primer en el centre i després conseqüentment a l'entorn. Llavors, això, intentem com incorporar la transversalització de gènere en el disseny, la realització i l'avaluació de les diverses actuacions que definim. La proposta en si, en concret, doncs, parteix de diferents activitats a desenvolupar. Per exemple, començant per la formació. No? En els equipaments comptem amb personal subaltern de consergeria, que és la cara visible, la primera, no? Per la porta d'entrada del centre, les primeres persones que ens trobem són els companys de consergeria i, per tant, persones molt importants pel que fa com a carta de presentació i de benvinguda. Llavors, el personal subaltern sovint no rep formació especialitzada i la proposta passa com perquè sent adaptada en els seus horaris, que molt sovint són torns rotatius, puguin, per exemple, inscriure's d'activitats ja creades o per el Departament d'Igualtat o per l'Escola d'Administració Pública, com poden ser la càpsula de benvinguda a una administració antiracista o no, d'apropament a persones LGTBI+, i com fer un bon tracte cap a la ciutadania en general. Llavors, aquestes càpsules telemàtiques no requereixen d'un horari de concret i, per tant, pensem que s'adapten totalment al perfil dels companys de consergeria, ja que fan això, els torns rotatius, i sovint potser en horari en què baixa més l'activitat o la demanda d'atenció directa al centre, com de 8 a 9 del vespre, potser es poden connectar i fer aquesta formació. Llavors, dins de la formació especialitzada, una altra de l'activitat que ens plantegem és perquè aquesta sigui més aterrada i contextualitzada, doncs que es pugui preparar des del centre. No? En aquest cas, la persona responsable, coneixent la realitat del
territori i els recursos sí especialitzats que hi ha a l'entorn, com pot ser el CIAT, el CIE, etc., pugui donar-los a conèixer en els companys de consergeria. I després crear un role-playing o una pràctica d'avaluació per veure també si s'han obtingut, no, els coneixements compartits. Vale. Per tant, un pla de treball concret des del propi casal, amb uns resultats esperats, que per exemple et pugui ser com aconseguir que com a mínim, no, aquests tres conserges, que a més, clar, no, coneixent el perfil de cada un, el bagatge que tenen o la discapacitat intel·lectual, la formació pugui estar més aterrada. Llavors, una altra activitat a desenvolupar passa per la transformació de l'espai. Bueno, aquestes poden ser molt diverses, les transformacions de l'espai. Ens proposem com a mínim modificar-ne un de l'equipament, no? I que el seu ús pugui ser en perspectiva feminista interseccional i avançant en l'equitat. Per exemple, doncs, un lavabo inclusiu, no? Que actualment no estava adaptat i condicionat per persones amb mobilitat reduïda amb la normativa actual, no? Adaptar-lo, llavors posar-hi un canviador per a nadons, per a persones adultes no ens cap ara mateix, llavors per infants, i llavors ja compta amb una pica per canviar la copa menstrual. Bé, un exemple molt senzill, però que la idea és poder anar transformant l'espai i fer-lo més acollidor i calendaritzar això al llarg dels anys. Llavors, transcendir, no, els tallers puntuals, que majoritàriament fèrem amb les programacions trimestrals dels centres, i passar a fer un taller de llarga durada, amb continuïtat, al llarg de l'any, i que sigui amb la participació d'una entitat experta. Doncs en aquest cas, en concret, hem aprofitat que, gràcies a una subvenció del Departament d'Igualtat, l'entitat Creació Positiva l'ha guanyat per poder desenvolupar un programa que ha creat, que consisteix com en crear un espai grupal de dones grans, val, per reflexionar sobre les experiències viscudes, no, i les seves identitats. I després, part d'aquest espai grupal, es contempla que després de cada una de les sessions es pugui tenir lloc un espai més individual, no, perquè potser podem acompanyar millor a realitats concretes de cada una de les dones participants, i aquesta entitat experta que també ens faci formació al personal perquè la mirada sigui compartida. Bé, això com un exemple. Després, aquest cercle de dones, aquí veiem una imatge, per exemple, que estaven assistint a una exposició organitzada en el marc del Festival d'Arts Comunitàries de Sal, el Festival d'Inevitable, que han creat des de l'Ateneu de Sal i Som Sal, un projecte d'una comunalitat urbana. I bueno, la idea és, no, anar enllaçant amb projectes ja existents i donar volada a la cosa. La transformació de l'espai, per exemple, també va ser com fent la proposta de l'ICD, no, amb aquests adhesius que havien creat de diposita aquí el teu masclisme, doncs fer-los extensius a la resta de casals cívics de Catalunya, no? Tothom que volgués, doncs, que els col·loqués, perquè sumar en aquest sentit. Val, llavors, una acció amb la comunitat, no? Dissenyar i fer una acció preventiva, cultural i artística, co-crear més enllà del treball en xarxa amb serveis centrals, i fer-ho també amb la participació activa de les persones participants que ja fan vida a l'equipament i a l'entorn, tinguent en compte la diversitat d'aquesta. Aquest és un dels altres, no, nostres activitats a desenvolupar durant aquest any. I tot això lligat amb una avaluació amb indicadors. Aquesta també és un apartat, diguéssim, a millorar, perquè el que hem fet és plantejar preguntes, no, per àmbits. Llavors, doncs, per exemple, la fase de planificació, no, per poder avaluar el diagnòstic que tenim, està actualitzat, disposem d'aquest diagnòstic al dia i s'ha construït de forma participada, doncs preguntant-nos preguntes podrem arribar després a generar eines d'avaluació més concretes que potser, no, altres àmbits ja estan més acotats i més en marxa, i nosaltres tenim molt a aprendre, però creiem que sí, aquestes preguntes, com per exemple en la execució de les activitats, preguntar-nos si els perfils de persones participants, no, són diversos, si quin percentatge de l'activitat programada ha estat organitzada comptant amb la ciutadania, si cal adaptar els nostres canals de difusió o els materials que fem,
si la satisfacció entre els grups participants de les activitats, dones, homes, persones no binàries, és molt dispar, si alguna de les activitats realitzades que hem fet des de l'equipament ha acabat reforçant estereotips sexistes o rols de gènere, si es milloren les relacions entre les entitats del territori i aquestes amb el nostre entorn, si en el darrer any hem introduït estratègies de treball relacional amb diversos serveis professionals, hi ha hagut canvis, no? Doncs bé, veiem que l'avaluació és una oportunitat per l'aprenentatge, el canvi, la millora i també per retre comptes, no? Que al final estem treballant amb recursos públics, llavors també justificar la necessitat d'aquesta feina feta ens pot donar continuïtat amb el projecte del segell i alhora fer planificacions estratègiques més acurades. Llavors, com un dels punts forts a destacar és que penso que aquesta proposta de planificació parteix de la convicció que cadascú té un lloc, no? En la prevenció de les violències masclistes. Llavors, intentem deixar de fer actuacions preventives només el 8 de març o el 25N i les comencem a fer permanentment, distribuïdes equitativament al llarg de tot l'any, amb aquesta visió de comunitat, aterrades, contextualitzades, i aquesta dada, que també penso que pot ser molt replicable en equipaments de proximitat similars, és que es pugui acotar cada una de les accions a un estàndard específic del llibre blanc que hem creat des del Departament d'Igualtat. A mi personalment m'ha estat molt útil i crec que, o sigui, a part dels estàndards que ja hi ha especificats, hi ha recomanacions i després, no?, cada espai es pot crear els seus propis, a més, no? I llavors, sí, replicable, i sí que com a, potser després, no? En quant a millores i reptes a compartir amb les companyes ja sortirà, però sí que voldria destacar per nosaltres la participació d'entitats de l'entorn i el treball en xarxa va sent cada vegada més un repte on millorar. Salt, per exemple, comptem amb entitats especialitzades com Valentes i Acompanyades, que a més estan situades molt properament, i acabar creant accions conjuntes és cap a on volem anar. També estem posant en marxa espais més participatius, òrgans de participació dins del centre, com la comissió d'activitats, des d'on poden participar entitats també, i encara que tinguin una funció assessora, pensem que és des d'on poden tenir molta volada accions com les d'aquestes que dèiem d'acció amb la comunitat. I bé, gràcies. Doncs moltíssimes gràcies, Paula, per la interessant presentació, que ja veieu que és fàcilment no, perquè tot té la seva feina, però fàcilment aplicable a molts dels altres espais, centres cívics, biblioteques, espais comunitaris, que a tot Catalunya, a tots els municipis en disposen, i pensem que és una bona pràctica per tenir present. Moltes gràcies. Ara ja són les 11, ens queda la darrera pràctica que tenim amb nosaltres, la gent d'Igualtat de l'Ajuntament de Rubí, la Ruth González, que ens presentarà el projecte Rubí Coeduca, transformació per a patis coeducatius i creació i impuls dels punts liles Reina. Aquesta ens interessava específicament per la importància de treballar en l'àmbit educatiu com a estratègia preventiva en tot el nostre àmbit d'actuació, i per tant tota la tasca que heu fet també d'incorporar escoles de primària, escoles de secundària i tota la vostra xarxa de contactes transversals, hem pensat que era molt interessant que es poguessis explicar. Doncs, quan vulguis, i ara tenim ja la presentació, o sigui que ja podem començar. Moltes gràcies. Gràcies. Doncs faig una mica de context i d'antecedents. Rubí és un municipi de més de 80.000 habitants, té moviment i col·lectius feministes i LGBTI+, que autogestionats, però sí que no hi ha entitats ni associacions al territori que treballin específicament en matèria de feminismes i d'igualtat, conformades actualment. Actualment no hi ha un espai de participació de dones, com una taula o un consell municipal. Sí que és una acció que està planificada per dur a terme a partir de l'any vinent, des de la Regidoria d'Igualtat,
i durant aquests anys s'ha fet molta feina en l'elaboració de plans i protocols al municipi i també per treballar la transversalitat de manera interna, tant a nivell intern a l'Ajuntament, amb els diversos serveis i departaments de l'administració i a nivell extern també cap a la ciutadania. Tenim vigents ara el Pla d'Igualtat per la Ciutadania 2021-2024, i dins hi ha una de les línies estratègiques que té a veure amb el projecte, en concret és tota la feina en coeducació i transmissió d'una cultura igualitària, també el Pla per la Diversitat Afectiva Sexual i de Gènere, el Protocol Municipal Juvenil sobre Violències Masclistes i LGBTI-fòbiques als espais públics i d'oci, i bé, entre d'altres també tenim el Protocol Local d'Abordatge de Violències Masclistes contra la Mutilació Genital Femenina, o el protocol de dol contra els feminicidis. El 2021 tenim l'encàrrec des de les regidories d'Igualtat i d'Educació de liderar i fer seguiment tècnic d'un grup motor que treballi al municipi la coeducació. Es demana la participació a les direccions dels centres educatius i participen al grup referents, docents referents de cada centre educatiu de Rubí, tant de centres de primària com secundària, com escola Bressol. I després està el personal tècnic de serveis educatius de la Generalitat i personal tècnic de l'Ajuntament. El grup va variant al llarg del temps i actualment s'han fusionat el grup motor municipal de coeducació amb el seminari de coeducació que està liderat pel Centre de Recursos Pedagògics de la Generalitat. I treballem conjuntament. També assisteix en aquest grup, ha anat variant això, la configuració del grup. Les noves figures creades, les figures COCOVE, que sabeu, de coeducació, convivència i benestar emocional, i això, personal tècnic de l'Ajuntament i del Centre de Recursos Pedagògics. Es comencen a fer una sèrie d'accions en sensibilització, sobretot al voltant de les diades internacionals del 8M i 25N, però el 2022 ja s'organitzen les primeres jornades de coeducació al territori per posar les bases i un marc conceptual comú sobre què és la coeducació i com treballar-la. I té molt èxit, això per la xarxa que ja tenen els centres educatius, s'omplen les 120 places d'inscripció i el 2023 es fan les segones jornades i aquest cop al voltant de l'educació afectiva sexual i de gènere. I té la mateixa capacitat de convocatòria, així que anirem per les terceres. Després, en el marc d'aquest grup motor que sorgeix el projecte sobre patis, transformació de patis coeducatius i creació de punts Lila Rainbow, al mes de setembre-octubre del 2023 arriba una convocatòria de subvenció per al finançament d'accions de prevenció de violències masclistes del Departament d'Igualtat i Feminismes. I en el cas d'aquest projecte, no és l'ajut econòmic el que impulsa el que es necessita per impulsar el projecte, sinó que és que està marcat, no?, el que comentaven les companyes, està basat en el llibre blanc, molt basat en el llibre blanc de la prevenció de les violències masclistes, també publicat pel Departament. I aquest llibre també ens ajuda a fer una reflexió que estem fent a Rubí sobre l'estratègia preventiva a la ciutat i a veure quines coses s'han portat a terme i quines es podrien impulsar de noves. I això, com sabeu, el llibre blanc és tot un nou model de prevenció transformadora de les violències masclistes, recull un seguit d'objectius, d'eines i d'estàndards de qualitat que han de complir les accions de prevenció que es fan des de les administracions. I té 5 grans objectius i és en aquests que hem intentat vincular aquests objectius a l'elaboració del projecte de Patis i Punts Lila. Així per sobre una mica, els mandats de gènere, hem treballat en les dues propostes sobre els rols de gènere, els jocs i les joguines, la diversitat afectiva sexual i de gènere i les dinàmiques de relació que es donen als patis.
dels centres. També el compromís comunitari s'hauria de treballar i ho treballem a través de la creació d'espais de referència als instituts, la capacitació i la formació de la comunitat, de tota la comunitat educativa en aquest cas, i l'enfortiment de la xarxa comunitària en la prevenció de les violències i en la coeducació. Respecte a la transformació d'espais, que seria el tercer objectiu, bueno, té molt a veure amb tot l'anàlisi des de la perspectiva de gènere que es fa dels patis dels centres educatius. Després, sobre la detecció i accés a serveis, es treballa perquè en els dos projectes aprenem a identificar les desigualtats i les violències masclistes i LGBTI-fòbiques i es coneguin també els recursos que hi ha al municipi i en xarxa una mica aquests recursos, bueno, per poder informar, acudir, derivar. I per últim, bueno, la creació d'espais segurs i de cura, que pensem que esdevindran pues, aquests punts liles que són liderats pel mateix alumnat i els patis coeducatius també, que hi ha reflexió també d'infants darrere. I ara explico una miqueta més concretament què es va fer. En el cas dels patis coeducatius va consistir en un assessorament i acompanyament. Van participar tres centres educatius de primària de Rubí. Es van fer sessions de diagnosi, de reflexió i després de propostes. També va ser clau que es fes un grup motor on hi havia membres dels tres centres i que anaven visitant els tres patis dels centres i proposant idees sobre terreny, idees comunes. Van participar en total sobre 200 persones, entre docents dels claustres, monitoratge, alumnat i famílies, i el procés va ser acompanyat per l'entitat experta Vira Cooperativa, que treballa des de perspectiva de gènere, interseccional i comunitària. I la fase del projecte, s'està elaborant l'informe en conclusions, que ja sabem que han sortit moltes propostes, hi ha demanda ja de continuïtat, i per l'any vinent la idea és que aquests centres entren en la fase 2 d'implementació de les propostes, acompanyats amb el suport de l'Ajuntament, i proposar altres centres que participin del grup motor de poder engegar aquesta fase 1 amb l'experiència dels altres centres. I respecte als punts lila, aquesta és una foto de la mateixa jornada comunitària. Va consistir en formació i acompanyament a un grup a tres centres de secundària de Rubí, també tres, una formació i acompanyament individual a cada grup de coeducació o de medio punt lila de cada centre, però hi havia a cada centre com 20 joves participant d'aquestes comissions. També va ser un encert, al final de tot es va fer una jornada conjunta entre els tres centres, es van fer dinàmiques de coneixença, treball de casos, i l'objectiu una mica era enxarxar aquests centres. I el procés ho va acompanyar Candela Cooperativa, i per l'any vinent, per curs vinent, la idea és els centres que estiguin interessats, els centres de secundària, poder engegar ajudar a crear un punt lila i rainbow i fer una xarxa entre els punts lila dels centres de Rubí. I bé, després tenia una reflexió sobre el que comentava, no sé si ara o m'espero a compartir, sobre la transversalitat, el que ens ha facilitat o dificultat en el projecte, la transversalitat. Jo crec que ara, per no trencar aquesta dinàmica, pots afegir tu mateixa aquests reptes que comentes ara i així donaré després la paraula a la resta de persones de les pràctiques, perquè sí, ja podrem tancar aquesta part de les pràctiques. O sigui que si vols continuar amb aquests reptes que comentaves, com era merci. Sí, les jornades de transversalitat, pensant en com apliquem la transversalitat en el projecte, les coses que ens han funcionat i aspectes facilitadors era que ja existia o estava en funcionament aquest espai de treball entre diverses àrees ja creat,
i va ser un encàrrec polític previ i un projecte liderat pel Servei d'Igualtat de l'Ajuntament en el que es demanava participació i implicació als centres educatius. Vam fer formació per posar unes bases comunes i també un anàlisi de necessitats des del grup. Després, bueno, podria, és aplicat aquest projecte, però penso que quan es treballa, no, amb transversalitat és clau això, també, no, la implicació i la motivació de les persones que formen part del grup. En aquest cas hi ha docents, hi ha, les membres del grup estan molt actives en matèria d'educació en els seus centres i això ha estat clau per l'èxit del projecte. I després el seguiment tècnic, bueno, que les propostes surten del mateix grup, que treballa de baix cap a dalt, no? En funció de les necessitats, el suport en l'assessorament i execució de les accions que es proposa, proporcionar els mitjans econòmics necessaris i després el lideratge, perquè bueno, al final és responsabilitat també de l'administració, el professorat té molta manca de temps i ja fa molt participant d'aquest grup motor i bueno, impulsant moltes accions. I després la mirada comunitària sempre, bueno, per mi és com fonamental i clau treballar per objectius comuns, de manera horitzontal i tenir cura dels vincles i dels espais perquè es mantinguin en el temps. Això com ho fàcil. Explicar-ho és fàcil, no? Després portar-ho a la pràctica ja és més complicat. Jo penso que seria interessant ara també poder passar la paraula a la resta de persones que han participat en la presentació de les pràctiques perquè destaqueu també els aspectes més claus dels reptes que teniu de la pràctica que heu explicat. O sembla que ho fem enrere, és a dir, Paula, si vols tu ara, després Ferran i finalment tornem a tancar amb qui hem començat, us sembla? Paula, doncs quan vulguis. Molt bé, doncs així com a àrea de millora o repte, com que, com us compartia, és una proposta que està just en un inici d'execució i en desenvolupament, la idea és que aquestes preguntes en l'avaluació que anàvem fent per àmbits passin, diguéssim, amb una previsió d'activitats previstes i es puguin anar ampliant i acotant a indicadors i amb eines concretes, no? Doncs des de la creació de qüestionaris, per tenir un retorn, diguéssim, de les persones participants o de les entitats amb qui treballem en col·laboració. Com deia la Ruth també, no? La transversalització, aplicar-la absolutament en tot allò que fem en el centre per fer créixer la proposta i llavors posar en marxa aquests espais de participació com a òrgans que poden fer, no? que el paper que ara mateix potser moltes persones tenen a l'equipament com a receptores d'activitats i participants passin amb un paper molt, molt més actiu i amb molt més protagonisme, poder i decisió. Mm-hmm. Sí. Moltes gràcies. Val, jo en quant a l'índex, doncs, bueno, els aspectes de millora serien, doncs, poder que aquesta eina sigui, diguéssim, una eina oberta, accessible, diguéssim, al públic en general. Un dels reptes és fer una bona comunicació, fer una bona difusió del projecte i el repte ja que seria increïble és poder, no, comptar amb els recursos i necessaris per poder crear una infraestructura, diguéssim, necessària perquè aquesta eina, diguéssim, es pugui anar replicant any rere any, no? Tota la infraestructura tecnològica que hi haurà al darrere, doncs es pugui, podem comptar amb els recursos humans, econòmics i de temps per poder-la, diguéssim, crear i posar-la a l'abast de totes les empreses del nostre sector. I finalment, Cèlia? Jo simplement recordar, jo parlaré de les pràctiques, no de reptes, no? I reptes és, i bona pràctica al mateix temps, mantenir aquest desenvolupament polític centrat en un gran coneixement. Tenim una conselleria amb persones molt formades que han fet una gran trajectòria en formació, en experiència,
i que ha pogut compartir amb la resta de departaments, ajuntaments i institucions, però també amb la població. Jo estic superorgullosa, no?, perquè tinc companyes que han participat en la feina del llibre blanc i que s'estigui utilitzant i s'estigui desenvolupant. La veritat és que és molt engrescador i sobretot compartir, perquè al final tot ha de ser transversal, no? Estem parlant de la meitat de la població i el gènere ha d'anar caient a tota la població. Per tant, totes les experiències d'educació, medi ambient, i el repte serà mantenir això, perquè hem iniciat el camí i sobretot traslladar-lo al territori. Hem vist que els serveis territorials han arribat, no?, amb el desenvolupament de polítiques de gènere dintre de cada departament territorial. Llavors estaria bé mantenir això, que el territori s'apropi a la gent que viu allà, no? Amposta, Pirineus, no? Com a eina, jo crec que també el projecte de cocreació cada cop hi ha més, però estem molt incipients. I no estem treballant més potser en projecte de cocreació en províncies, per dir-ho d'una forma, perquè tenim menys recursos, i ja és el que diem, no?, que ens hem d'enxarxar, perquè és que hem d'acompanyar i millorar els processos, però ens falten molts recursos. De fet, aquí no teníem ni una comunitat virtual on poder traslladar-nos informació i demés, perquè era molt complicat, perquè alguns no formaven part de la Generalitat, altres eren entitats, llavors no podíem fer una plataforma que ens funcionés a tots. Encara a nivell digital no hi ha una transformació digital real, ni a nivell de departaments, parlo per drets socials, però que estem en ello, no? Drets socials estan en un procés de transformació digital, però és que no hi ha una realitat virtual en la que puguem compartir, que al final és el nostre dia a dia, no?, el poder compartir digitalment. I l'eina aquesta esperem pues, que es faci tacadoli, perquè al final és una eina que sí que estan implementant els centres educatius de Tarragona, com a Ajuntament de Tarragona ho està implementant, Justícia Juvenil també ho està implementant allà a territori, i cadascú pues, intenta implementar en el seu espai, però sí que és una eina que jo crec que es pot transformar, que cadascú la pot agafar i fer la seva, i tenir-ho com a punt de partida per acompanyar altres processos de transformació feminista. Llavors ha d'evolucionar i ha de ser pública a tothom. De fet és pública, però que la utilitzem com una eina més. Sí, sí. Jo veieu que en tenim molts de reptes per davant. Jo us agraeixo especialment la vostra explicació d'aquestes pràctiques i sobretot agraeixo la paciència de les persones que esteu en els plenaris escoltant amb totes les incidències tècniques que hem tingut. Us demano disculpes de nou. Esperem poder resoldre això per la segona part de la jornada. Ara queden 5 minuts per arribar a 2:15. Jo us demanaria ja que, sobretot amb la persona de referència que teniu de l'Institut a la sala on esteu, pugueu identificar clarament a quina aula heu després d'anar després de la pausa, perquè sí que intentarem ser molt puntuals, perquè ara ve, diguéssim, la part on ens toca treballar a totes, de debò, amb aquests grups petits, on podreu vosaltres debatre, fer aportacions, compartir. Les persones que estan aquí a les experiències estaran distribuïdes amb els grups, per tant, també podreu tenir accés per fer els comentaris i les preguntes que no s'han pogut gestionar, que ens hagués agradat fer-ho d'una altra manera. I, com ja ha dit la directora primera al principi de la jornada, recordar-vos que a les 12 en punt ens trobarem a baix al vestíbul de l'escola per fer aquest minut de silenci, i tot just han acabat ja tothom a les aules corresponents per començar el treball de grups de treball, que finalitzarà després amb els plenaris de nou a 13:45 per fer les conclusions. Moltíssimes gràcies i ens veiem d'aquí a no res. Bé, sé que ha estat un treball intens i que la jornada també ha estat costosa. Torno a reiterar les disculpes per part de l'Institut i de l'escola per totes les incidències tècniques que heu hagut de suportar. No és la manera de treballar que ens agrada ni la dinàmica que volem que es generi amb un espai compartit com hagués estat, com ja estava previst, a la sala d'actes de baix de l'entrada. Us he explicat aquest matí, quan hem començat, no?, que per incidències era un tema vinculat a prevenció de riscos laborals, que ens ha fet avortar la possibilitat d'utilitzar la sala d'actes, és a dir, que era un tema seriós, i per tant hem hagut de trobar aquesta solució, que evidentment no ha estat la més òptima, i per això reitero les meves disculpes en com hem hagut de gestionar
la jornada. Agrair-vos l'esforç i la voluntat que heu posat, que em consta que ha estat molt, molt elevada. Llavors, ara hi entrem en l'última part de la jornada. Com sabeu, quan hem començat a primera hora, hem posat sobre la taula, no?, la voluntat que teníem nosaltres d'obrir aquest espai, no?, per una banda, a identificar reptes i oportunitats i per l'altra, un espai per compartir coneixement. Us heu distribuït en quatre grups. Ara jo aniré passant la paraula a les conductores perquè puguin traslladar-nos quin ha estat el resum, molt resumit, perquè evidentment acabeu de finalitzar la sessió, però per poder compartir amb la resta de persones els temes que heu tractat, dir-vos a nivell informatiu que un document una mica més elaborat que el que explicarem ara també estarà disponible amb tota la documentació de la jornada, que penseu que molt probablement de tot això disposareu a finar a mitjans del mes de juliol, amb tota seguretat, amb el vídeo de la primera part i d'aquesta darrera part, així com amb tota la documentació que han anat fent servir les persones que tan amablement han compartit amb nosaltres les seves experiències. I un document resum d'aquestes experiències, d'acord? Doncs vinga, sense més dilació, el que farem serà primer comentar als grups que han treballat el tema de la transversalitat amb la perspectiva interseccional, primer municipal i després supramunicipal, i després compartirem els resultats del treball amb entitats, primer municipal i després supramunicipal. Per tant, primer comença la Clara, quan vulguis. Gràcies. Espero que m'estigueu sentint bé. En el nostre grup ha sortit com així constatació del repte, no?, d'incorporar la transversalitat de gènere, no?, com segueix sent un repte. I llavors, com de forma més concreta, sortien reptes com ara la manca de personal, que no de pressupost necessàriament, és a dir, que en alguns casos hi ha pressupost suficient com per poder fer feina des de les àrees d'igualtat, però no hi ha personal per desplegar tot el que està previst i això genera com sufocació, diguéssim. Després hi ha una manca de sensibilitat i compromís polític o resistències en aquest nivell. Per altra banda, el fet de que hi hagi més recomanacions que obligacions i que quan hi hagi obligacions no hi hagi com conseqüències si no es compleixen, doncs també genera aquesta dinàmica de, bueno, doncs podem no fer, no? I després, que quan es vol fer també a vegades com que hi hagi reglamentació però faltin metodologies, no? És a dir, com ho aterrem això? Com ho portem a la pràctica? També ho dificulta, no? I després els reptes de estem superdepartamentitzades, no? O hi ha manca de temps, llavors no ens podem trobar, no? I com no tenim temps també per fer un treball estratègic, no? O un treball col·lectiu, no? Això com a reptes, me'n deixo alguns, però com han sigut potser els més comuns, no? Després, per altra banda, a nivell d'àrees o d'àmbits, no?, en els que es pot fer més bona feina, més que destacar àmbits concrets, s'han destacat quines són les característiques que fan que una àrea concreta pugui o no pugui fer bona feina, no? Llavors, sortia, no?, dels diferents grupets, doncs, que les àrees més feminitzades, més socials, o que hi ha persones, no?, amb més voluntat política o tècnica, no?, com que es creu el tema, són aquelles on és més fàcil acabar incorporant la perspectiva feminista que en d'altres, no?, que això no hi és, no? I llavors, com a bones pràctiques, també ha resultat algunes del tema de reptes, no?, la formació, comandaments i lideratges polítics, no?, que hi havia, o sigui, ha sortit també com a manca de formació tal, però ha sortit com a bona pràctica d'alguns ajuntaments que ja ho han començat a posar en marxa, formació en lideratge feminista o formació en perspectiva de gènere, no?, formació en incorporació de la transversalitat de gènere. Després ha sortit una cosa concreta, no?, d'un municipi que ha incorporat la transversalitat de gènere al PAM. No tant, no?, sortia també el repte de podem, no?, si fem plans d'igualtat com queda alguna cosa com molt departamentitzat, necessitem posar-ho, no?, com en el global del municipi, hi ha un municipi que ho ha aprovat. I després també destinar recursos a les àrees, no només destinar recursos a l'àrea d'igualtat perquè faci feina de transversalització, sinó que les àrees tinguin recursos per incorporar la perspectiva feminista a la pròpia àrea. Jo diria que aquests eren com els destacados. I això, jo em deixo moltes coses perquè ha sigut molt ric, però no m'enrotllo més. Moltes gràcies, Clara.
Doncs del mateix àmbit temàtic, però ara des de l'àmbit territorial supramunicipal, la Núria comparteix amb nosaltres les conclusions del vostre grup. Doncs és bastant similar al que ha sortit a la Clara, i no em sorprèn, perquè al final, doncs, encara que sigui local o supramunicipal, doncs, hi ha coses bastant similars. Llavors, a nivell de dificultats, es comentava, no?, la falta de suports professionals amb expertesa i que el fet de treballar entre unitats específiques que treballen amb igualtat i les que ho estan implementant per transversalitzar era una bona pràctica. Aniré combinant dificultats i bones pràctiques perquè ens anava sortint així. Llavors, la interacció entre unitats és important, però no està del tot desenvolupada. Llavors, algunes, sobretot les que tradicionalment han treballat més en l'àmbit de la igualtat, ho han fet més i altres no tant. Llavors, això també han anat comentant, hi havia molta diversitat d'àmbits dins del grup. Llavors, també alguns grups en què no està tan implementat comentaven la manca d'informació, especialment a les noves incorporacions. No? Sortia la importància de que quan arriba una persona nova, doncs, en aquest àmbit, que igual que fem, doncs, la formació de riscos laborals, també es faci una formació sobre protocol, valors a nivell de l'entitat per introduir la transversalitat de gènere. Llavors, això, alguns dels àmbits que participaven del grup sí que ho estan fent i deien que era una molt bona pràctica i altres no. Llavors, comentant també com a màxima dificultat el llenguatge jurídic. Si trobaven que moltes vegades per introduir noves polítiques o per introduir la perspectiva de gènere als pressupostos mancava formació específica per introduir els termes de perspectiva de gènere quan fan sol·licituds que han de ser llegides i aprovades des de l'àmbit jurídic. Llavors, això es veia com una qüestió bastant, bastant clau. Llavors, també es comentava el xoc de sistemes de valors entre departaments. Per exemple, l'àmbit jurídic seria un dels que hi ha més resistències, no?, en aquest sentit. La dificultat a nivell de dades perquè no estan unificades i dificultats també amb el tema de protecció de dades, que això, doncs, generava burocratització i esgotament a vegades. Sensació de solitud en la implementació de les polítiques de gènere en àrees determinades, no?, en les que està menys treballat, doncs, aquesta sensació de solitud de les que ho estan implementant. La necessitat de tenir en compte el context territorial i les diferències entre àmbit rural i urbà. El tema de la burocratització, que ja l'he comentat. Llavors, sobre les formacions, també s'ha fet la reflexió de repensar com s'estan fent, que ara quan vagi a bones pràctiques també comentaré més, no?, com de que no hem de replicar-les per defecte, sinó que hi ha d'haver una major avaluació de les formacions perquè realment estiguin tenint èxit, que hi assisteix sovint la mateixa gent conscienciada, però que quan es fan obligatòries a vegades també pot ser contraproduent, ja que generen esgotament. I llavors, a nivell de bones pràctiques sobre aquest tema de formació, que ha sigut bastant interessant, comentaven el tema de la presencialitat i els espais de debat, que això, doncs, feia que les formacions siguin més fructíferes. Llavors, també s'ha comentat sí, com la part aquesta del treball conjunt, que és un element, no?, que facilita que en algunes àrees s'hagi integrat més la perspectiva de gènere que en altres. I llavors, a nivell de bones pràctiques, doncs això de la formació que comentàvem, el tema de tenir plans d'igualtat interns, no?, dels diferents àmbits on treballàvem a nivell supramunicipal, de tots els diferents espais, a nivell de població també, però aquí tractàvem més això. I de bones pràctiques ens han compartit la de l'Institut de Diagnòstic per la Imatge, en què hi ha un document oficial aprovat i un marc estratègic de diversitats, que és un document viu que aborda per introduir la perspectiva interseccional, que s'ha vist que era una de les grans dificultats, com que estan treballant i focalitzant-se molt en això. I llavors la resta de bones pràctiques són les que s'han compartit al matí, llavors no cal repetir-ho. I ho acabo així perquè si no tindrem temps. Jo crec que aquest és el resum. Segur que em deixo coses, però ja les posarem a l'informe. Perfecte, Núria. Moltes gràcies. Amb això hem acabat el resum del grup de vinculat a transversalitat interseccional i ara passem a l'altre bloc, el que treballava a la participació amb les entitats de dones i feministes. Començarem amb l'Anna, que ens traslladarà l'explicació relacionada a l'àmbit municipal. Molt bé, doncs dir que en el nostre grup hi ha hagut com molt bona intenció d'anar cap a lo positiu i de generar com idees de bones pràctiques. Hi haurà moltes coses que em deixaré tinte, perquè com, no?, fer-ho així tan ràpid, doncs també costa,
però sí que una mica en l'àmbit general del que deien les companyes, no? Que quan parlem de grau d'assoliment i com treballar amb, no? amb les entitats, associacions i feministes, com apropar-nos amb elles? O sigui, hi ha alguna cosa que ha sortit que és com a rellevant de que, pues no, que sí que hi ha recursos econòmics, però no hi ha recursos humans. No? Llavors, si ens venja una miqueta del dia a dia tot el tema burocràtic, no? I com poder tenir figures de referència que facin aquesta comunicació, no? Que siguin més properes a les associacions, que facin un treball més de carrer, que surtin més cap en fora i que puguin tenir pues, diversos horaris per poder participar de les coses que fan les associacions, els col·lectius i tal, segurament això podria donar més idees de com des de la institució, no? De la administració crear i generar sinergies per poder col·laborar més conjuntament i adequar més les necessitats i bueno, les demandes i necessitats, no? I crear més aquests espais de sinergies. Així com a modo general, no ha sigut com perquè ja moltes professionals tenen com sobrecàrrega de rols, no? Pues són tècniques del CIAT, són tècniques o sigui, que estan a diferents espais, tenen hores reduïdes i potser no poden, no? Com abarcar-ho tot, no? I aquesta apropiació sí que creiem que és important perquè també com respectar els tempos de les entitats, aquelles ideologies que poden tenir les identitats, no? Cada associació és un món, llavors com intentar respectar i, no? I col·laborar amb elles de vegades es fa complex, no? I aquest és com un dels reptes que ha sortit que podria ser interessant com tenir més recursos humans, no? I canviar aquesta cultura organitzacional des de l'administració, que aquest recurs humà pugui ser una miqueta més amable i se pugui apropar, no? Perquè generar vincle és important. Això és una de les coses com així que sortien, no? Llavors, entitats, pues, se treballen amb entitats molt diverses. Llavors, hi ha gent que és voluntària, no? També es parla una miqueta de no hi ha una categoria feminista dintre de les entitats, llavors són entitats, associacions de dones, no? Llavors, de vegades és difícil com veure quines són aquestes necessitats i alhora també la dificultat de veure quines són les línies d'actuació. És a dir, clar, quan se donen subvencions i diners a les entitats i les associacions, doncs potser no se té en compte com ha estat creada aquesta entitat. Llavors els diners no poden arribar a tot arreu, no arriben per igual. Sí? Aquesta també era com una dificultat, no? Que poguessin tenir més recursos econòmics les entitats. Després també la dificultat de diferents idees polítiques i tal, no? com incorporar la mirada feminista i LGTBIQ i com poder anar alhora, aquí es generava un gran repte, perquè moltes vegades s'havia de separar precisament doncs, perquè encara moltes entitats i associacions no van de la mà en aquesta mirada. No? I què més puc destacar? Sí que al final, i sé segur que m'he deixat moltes coses, però ja els he dit al grup que em deixaria moltes coses a tinte, però sí que una cosa que han trobat a faltar és poder generar un espai i parlar de l'abordatge de les violències. Com no, les entitats culturals, les entitats de barri, no, tenen, doncs, bueno, tenen un paper molt important en, no, en la implementació dels protocols, no, i com començar a parlar de com és l'abordatge de les violències en els espais públics. Sí, potser si em deixo cosetes, però potser et passo la paraula i gràcies. I la Mireia tanca, no, amb compartint el que heu treballat ja des de l'àmbit supramunicipal amb el treball amb entitats. Merci. Doncs el nostre grup, la primera conclusió que podem compartir té a veure amb que hi ha diferència de sensacions sobre el grau de resultat i assoliment de la feina de, no, en col·laboració amb entitats de dones i feministes. Podem dir que totes les administracions es relacionen amb entitats i fan feina de col·laboració, però que aquestes diferències sobre la sensació i grau d'assoliment de la feina té a veure amb la tipologia del servei, l'àmbit d'actuació, característiques del territori, també. Altres conclusions tenen a veure amb com s'entén el moviment associatiu actualment. Hem parlat de que s'ha transformat, que actualment s'entén com a més diversitat d'entitats, s'ha diversificat, presenten nous objectius, com les entitats, per exemple, no? del moviment migratori de dones migrades, no? Que presenten nous reptes, que en general són també potser entitats que apareixen i desapareixen,
que hi ha una característica de ser més efímers, que no es perpetuen, no són entitats, no? Que es queden al llarg del temps. I són entitats, són associacions on hi ha tant professionals, expertes com voluntàries. I que totes, al cap i a la fi, estan infrapressupostades. Sobre les activitats, no, que a destacar que es pretén o per les que s'aposta a fer amb les entitats, té a veure amb fer, sobretot, processos participatius i diagnosis del territori per poder copsar i captar les necessitats reals. Es pretén treballar per donar-se a conèixer, ser referenciats, no? Ser referents, poder oferir estructura des de l'administració a aquestes entitats per les activitats o el que sigui d'àmbit d'actuació que pretenen, però que no s'assoleix. O sigui, no? Tots aquells obstacles i reptes que hem estat parlant tenen a veure amb què hi ha falta, manca de temps, manca de personal, a vegades inclús d'estructura, depenent de la grandària dels ajuntaments, no? I a quin territori es situen, o si parlem de consells comarcals, no? Hi ha diferència, no? Dins d'aquesta supramunicipalitat. També té a veure amb l'accés territorial, el transport, no? Quina és la mobilitat real que pot haver, la magnitud geogràfica territorial, la manca de pressupost, al cap i a la fi, de polítiques públiques feministes i les exigències burocràtiques. Aquesta cultura de la burocràcia de l'administració pública és un obstacle continu per les entitats, no? I a nivell de bones pràctiques s'aposta, doncs, precisament per acompanyar la superació d'aquests processos burocràtics, no? Acompanyar que les licitacions siguin accessibles, que realment passin. També s'ha parlat de poder recollir, fer un recull d'experiències de per què funcionen unes entitats segons quina expertesa i segons, no, quin àmbit o territori. Tenir consciència del marc de referència de cultura d'aquestes entitats i de les dones i de les persones que la conformen, perquè a vegades les llengües, no, la cultura en si, les pràctiques religioses, etc., poden ser també reptes i dificultats, però que precisament hem de trencar-les, no? per bones pràctiques. I hem parlat de trobar mecanismes per trencar dinàmiques arrelades que es perpetuen al llarg del temps dins de l'administració pública, que hem de trencar amb certs paradigmes, no? Que tenen també a veure amb la burocràcia que hem parlat, poder anar més enllà, no? del que és, ha sigut i que sembla que continua. I, per últim, reconèixer econòmicament els serveis i les activitats de les entitats perquè s'està infrapressupostant, perquè no es dona realment un valor i un reconeixement econòmic, que hi ha molta consciència que té a veure amb els pressupostos, no? Els dots pressupostaris, però que, a banda de reconèixer i que es pagui, no? el que es mereix, arribi a temps òptim per la sostenibilitat d'aquestes entitats. I fins aquí. Perfecte, Mireia, doncs ja veieu que els resultats del treball en equip i en grup, doncs, ha estat satisfactori, no? Ara sí que és veritat que aquestes reflexions necessiten una mica més de temps, no? per poder traslladar-les. L'objectiu a partir d'ara, com us dèiem al principi, això és un punt d'inici, era buscar un espai per poder conèixer, per poder compartir. Ara continuem amb la feina, us farem arribar a tota aquesta documentació, us farem arribar també, a banda de l'enquesta de valoració de la jornada, que la rebreu des de l'escola, on us demanarem la vostra valoració de com ha estat la realització d'aquesta jornada, us farem arribar amb la voluntat de continuar recollint aquestes pràctiques que heu comentat amb els grups de treball, amb la línia de poder recollir la mateixa informació de les pràctiques que hem presentat durant el matí. Aprofitarem el formulari que ja havíem utilitzat per recollir pràctiques abans de la jornada per continuar augmentant la informació i el coneixement d'aquestes pràctiques que heu comentat. Jo ja m'he apuntat aquí la de
imatge i amb un grup que he pogut estar, un congrés que fan des del Consell Comarcal del Baix Llobregat cada 4 anys amb les entitats. Segur que han sortit molts més exemples i us demano doncs això, que empleneu aquest formulari que ens permetrà recollir tota la informació per després abocar-la i compartir-la amb totes vosaltres. I després, amb aquest formulari que us farem arribar, aquí hi haurà una pregunta que us farem per si voleu participar, col·laborar amb aquest procés que iniciem ara de la mà de l'Escola d'Administració Pública per començar a treballar amb aquests espais comuns de col·laboració. Ja veurem com s'acaba definint, comunitats d'aprenentatge, comunitats de pràctiques, això serà el que vosaltres vulgueu. I res més, que espero que hagi estat profitosa amb totes les incidències tècniques que hem tingut, però per nosaltres era molt important obrir aquest espai i començar a caminar per anar millorant tota la gestió de les polítiques públiques a favor dels drets de les dones. Moltíssimes gràcies a tothom i ens retrobem en altres espais. Moltes gràcies.